Sobei, Associació de Comerços, Empreses i Professionals de Bellreguard, patrocina este directe. L'Associació de Moros de Bellreguard patrocina este directe. Gandhi Bebé, tienda especializada en el equipamiento de los bebés con más de 30 años de experiencia en el sector. Estamos ubicados desde nuestros inicios en la Avenida República Argentina 47 de Gandía, con el servicio de parking gratuito para nuestros clientes. Especializados en organizar la lista de nacimiento de vuestro bebé, asesoramos sobre todo lo que vais a necesitar para la llegada del nuevo miembro de la familia. Guardamos los productos de vuestra lista durante todo el embarazo y al nacer vuestro bebé disfrutáis de un cheque regalo. En nuestra tienda de 400 metros cuadrados encontraréis gran exposición de carros, seguridad infantil con sillas de coche giratorias y a contramarcha, exposición de habitaciones infantiles, alimentación, baño y nuestra nueva sección de juguetes educativos hasta los 18 meses. Os esperamos de lunes a sábado, mañana y tarde. Gandhi Bebé patrocina este directe. L'Ajuntament de Bellreguard patrocina este directe. Talleres Garibor, tu concesionario Citroën en Bellreguard, patrocina este directe. Están veient en directe la primera escuadra de la Festa de Moros i Cristians de Bellreguard en esta espectacular entrada. Molt bona vesprada. A partir d'ara no ens hem de menjar d'on estigui, no s'han de menjar perquè això ja va de bo. Estem així en rigorós directe, estarem molt ben acompanyats, ja veiem els primers guerrers del bàndol cristià i jo crec que, no sé si ja puc, perquè no estaria soles, a peu de carrer, estarà la nostra companya Sandra Albert, que crec que ja li podem donar pas. Sandra, bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Sí, efectivament, així estarem tota la vesprada per a veure tota l'entrada des de Telesafon en directe. Bueno, ahí está Sandra, aniré parlant amb tu per a veure com està un poc l'ambient entre el públic que s'ha reunit així a Bellreguard. Veiem així a Zoraida Martínez, que és la cap d'esquadra de Cavallers del CID, que és esta esquadra fantàstica que estan veient. I darrere, ahí estan els guerrers de Cavallers del CID, capitanejats per Luis Miguel Fuster, cap d'esquadra. I ahí estan pegant la volta per a enfilar l'Avinguda de la Mar amb els aplaudiments del públic. Els primers guerrers i guerreres del bàndol cristià. Societat Musical de Benicolet, que sona, escolteu. Paciència, amic, la que... Ahí están les notes musicals de la Societat Musical Benicolet, que estan posant la banda sonora als Cavallers del CID. És la primera de les filaes cristianes que estan desfilant per ací per Bellreguard. Veuen, estic molt ben acompanyat. Es va quedar tan content, tenia ganes de més i torna nosaltres encantats. Vicent Pardo, Vicent, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Daniel, com va? Ganes de festa, no?
Vicent? Sí, preferia estar-hi baix, però de moment mos toca estar per així, disfrutant d'una altra manera. Bueno, Vicent, acabem de veure passar els teus companys i companyes de cavallers del CID. Bueno, tenim així, estem veient el bàndol cristià. Encara falta per a veure a la capitana cristiana, però així tenim a la capitana Mora Roser Negre. Roser, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, estàs... El maquillatge el t'has preparat ja. Sí, el maquillatge ja sí. Queda ja després ja posar-se el vestit i a disfrutar. A disfrutar-ho. Això no fa més que començar. Tens un lloc privilegiat en el palco d'autoritats, convidats. Des d'ací estem veient, allà està la teva companya, sí. Neus Pastor, ambaixadora Mora. Ambaixadora Mora. Vos espere moments de molt, molt de sentiment. La veritat és que sí. Ahir ja va ser un dia molt emocionant, tant les dues ambaixades, i ens queda pues, la guinda, no? Ens queda el... Tot el món es diu que és dels moments més emocionants. Així és, pues, bueno, deixem que vagis a acompanyar a la teua companya, estigues allí amb Neus, i no res, molt ja bé. No queda més que dir que a disfrutar, i esperem amb ànsia també la capitania Mora, que sou els últims. Els últims, tanquem sí. Una desfilada. Tanquem la desfilada d'esta vespre, sí. Gràcies. A vosaltres, gràcies per vindre. Bueno, així teníem a Roser Negre, capitana Mora, agraïm que ens hagi ajudat a obrir este directe. Vicent, ja estem veient a la fila muntanyeses, que són les segones en desfilar en este bàndol cristià, que per cert, l'any passat vam fer directe, però com veníem de la pandèmia no hi havia capitanies, es recuperen en guany. Sí, en guany és el primer any, diguem que sí que ja tornem al 100% de la normalitat amb les dues capitanies, la cristiana i la Mora, que pràcticament portàvem 3 anys com van nomenar el pregó, sí. La trilogia de les capitanies. Bueno, en el pregó, tu des del 2005, crec que és, escrius el text del pregó, de les festes de moros i cristians de Bellreguard. Sí, així anava, des del 2005 l'escric, l'he llegit en dues ocasions, una el 2012 quan vaig ser capitania dels cavallers del CID i l'altra el 2010 crec que va ser, que no n'hi havia ningú voluntari i vaig, pues, com l'escric jo, pues, per quedar-se buit, el vaig llegir jo una altra vegada. Bueno, Vicent, estem veient ahir, és Montse, no? La cap d'esquadra, Montse Tortosa, de Muntanyeses. Sí. Però... Sí, Montse Tortosa de Muntanyeses, la cap d'esquadra d'elles, des de que es van fundar les Muntanyeses. Sí. Ahí està, veiem el colorit, la majestuositat de les diferents filaes. Són 11 cristianes i 15 mores les que conformen estos dos bàndols, que ara són els protagonistes, el banderí, que va obrint camí als guerrers i guerreres de la fila Muntanyeses. En esta entrada de moros i cristians de Bellreguard, que torna a la completa normalitat, com estàvem dient, a més les capitanies, que la veritat és que hi havia molta gana ja de recuperar i que, per exemple, Montse Tortosa, que veiem en la imatge, allò de... Volem tindre capitanies. Estava mirant, Montse Tortosa és la que està en la fila a la part de l'esquerra i de davant. Aha. Però que s'ha canviat el torn. Val, perfecte. I ara desfila esta xicona. Pues Montse és la que va a la fila. La que hi ha en pantalla i al final de la dreta, que no porta el casc, aquesta és Montse. Vale, així hem de dir que es passen el que és el guió, podríem dir, i si hi ha alguns canvis, clar, no ho sabem. Clar, ahí si està no, girant. Clar, si no vindran a l'associació amb algun canvi, doncs pues, mos quedem un poc així despistats. I darrere veiem ja, al fons de la imatge, a una altra esquadra, Carles Bernabéu, hauria de ser ell, el cap d'esquadra. Sí, és Carles, sí. Estos són dracs. Estos són els dracs joves. Són els dracs joves que ixen compartint la banda musical en les Muntanyeses. La banda musical d'Almoines, que serà Almoina. Sona l'associació Amics de la Música a l'Almoina. Thank you.
Ahí estem veient ja el banderí de la fila Dracs, que va tindre l'any passat la millor esquadra cristiana del 2022, va ser per a Dracs dones, o sea que tenen ese reconeixement. Bueno, la veritat, la espectacularitat, ja comencem a veure, no, Vicent, amb el primera carrossa. Crec, un moment, Vicent, crec que Sandra Albert té a convidat. Sandra, endavant. Dani, pues bueno, estic ací amb Cristina Moreno, secretària autonòmica de Turisme. Un gos, no, estar ací i veient una festa tan tradicional en les nostres terres. Pues nada, el gusto es mío estar hoy aquí apoyando las fiestas de moros y cristianos de Bellreguard. Desde Turismo de la Comunidad Valenciana apoyamos todas aquellas fiestas que son de interés turístico cultural, como es esta. Apoyamos todo lo que son la cultura y las tradiciones y siempre estamos del lado de todos los municipios que atraen turismo, tanto a nivel local, nacional o en el caso de los moros, que está considerado de interés turístico internacional también, porque consideramos que es un patrimonio que hay que conservarlo y hay que consolidarlo porque tiene sus raíces en la Comunidad Valenciana y es fundamental. Un patrimonio, al rato así. Gracias, Cristina. Molt bé. També tenim ací a Víctor Soler, secretari de la Mesa de l'Escort. Víctor, també, no?, disfrutant d'esta entrada de moros i cristians de Bellreguard. Sí, la veritat és que sempre és un plaer estar a Bellreguard i pràcticament tots els anys vinc a aquestes festes. Tenen l'amabilitat, tant és l'Associació de Moros i Cristians de Festers, de convidar-me i, bueno, i és un plaer poder estar ací. Veiem com cada any millora la festa, com cada any s'esforcen més, com aquesta festa que forma part de la nostra tradició, de la nostra cultura, que està tan arrelada a la nostra societat i de la que participa tot el poble. Pues, encantat d'estar ací i compartir aquests moments. A disfrutar la vesprada. Gràcies, Víctor. A vosaltres, gràcies. Bueno, estem veient en la imatge, veiem ahí davant a Juan San Marí, és el cap d'esquadra d'esta primera esquadra dels Dracs i Vicent, Juan San Marí va ser millor cap esquadra del 2022. Això és que ho fa molt bé. Sí, així és. Crec que no és la primera volta que guanya. Tinc un missatge dels Dracs per a Juansa, que donar-li molts ànims, perquè aquesta setmana ha sigut una setmana difícil i dura per a ell. Donar les gràcies per haver-ho passat pues, en ells i la manera de superar els problemes és estar disfrutant-los i el que més t'agrada. I aquest cap d'esquadra que acabem de veure és Lluís Cerdà. Lluís Cerdà, i sona sí. La música de l'Associació Amics de la Música Palma de Gandia. Doncs pues que soni. Bueno, s'allunya la música d'esta banda que acompanyava els Dracs, que és la tercera fila del bàndol cristià, una festa molt arrelada en la localitat de Bellreguard. I què t'has de contar a tu, no, Vicent, de l'arrelament, la tradició que hi ha de moros i cristians així en Bellreguard? Sí, així són molts anys ja, des del 76-78, que van començar els tres fundadors i així seguim, des del 2005-2006 que vam entrar a l'UNDEF, però encara vam fent més coses i potenciant la festa, intentant fer-la un poc més gran amb la gent que som, per supost. Bueno, i el futur, que a mi m'agrada dir en aquesta imatge, demostrem que va per bon camí el futur dels moros i cristians de Bellreguard, en aquesta fila que ve ara, que són guerrers de Sotalla. I donem pas a Sandra. Sandra, endavant. Bueno,
tenim ací Abelino Mascarell, alcalde de Xeraco i també diputat provincial. Bueno, Abelino, com estàs veient aquestes primeres filades? Pues amb molta il·lusió i molt content de poder disfrutar una festa molt bonica que celebra la comarca. Com Berreguard, que cada viatge ens enamora més de la festa dels moros i cristians. Gràcies, Abelino, pues a seguir disfrutant esta vesprada. Moltes gràcies. També tenim ací a Vicent Betoret, diputat a les Corts. Primera vegada? No, jo sóc un habitual. Jo quasi vinc tots els estiusos i la veritat és que m'agrada molt. I és una festa, jo crec que simbolitza la nostra identitat com a poble. Ixa, la música, la pólvora, el vestuari, la vistositat. I bueno, pues la veritat és que sóc un enamorat i vinc tots els anys. Un habitual ja, no? Gràcies, que seguim vinguent, no? Moltes gràcies. Bueno, allí estaven convidats. Mentre continuen les filaes en este recorregut de l'espectacular entrada, ara mateix són les 7:33, ja estan ocupant este espai guerrers de Sotalla. Fantàstica aquesta imatge, que bonicos, no? Sí, sí, és, com has dit abans, el futur. El futur, per almenys, està present. Valga la redundància, el futur està present. Un bon joc. Ja hi estan els primers guerrers amb Òscar Garrido com a cap d'esquadra. Els guerrers de Sotalla. Els aplaudiments, la veritat és que el cap d'esquadra té que saber transmetre, no?, al públic. Sí, primer que res, jo crec que té que dir, jo com a cap d'esquadra, té que disfrutar-se i, per supost, comunicar al públic i portar els seus el més recte possible. Espectacular els trajes, la vestimenta, com diem, imposa ese casco, la veritat. Sí, sí. Espectacular. Fa una miqueta de por, sí, les armes. Esta és la primera esquadra de guerrers de Sotalla i ja va colant-se ahir darrere l'altra, la segona esquadra, amb Isaac Egea, sí, com a cap d'esquadra. Ahir el tenim. Fantàstic. I vaig a presentar a la banda, que de si no res sonarà en primer plano l'agrupació musical Santa Cecília d'Ador. Ahí estan. Avança per l'Avinguda de la Mar esta banda de música que seria la festa de morts cristians ací en Berreguard, en tots els llocs sense música. Bueno, seguim parlant amb més convidats. Allí està Sandra, Albert. Sandra, de nou, endavant. Pues sí, Dani, ara m'he colat ací un poquet entre la tribuna perquè tenim ací, al meu darrere, tenim a Loreto, la mare de la capitana cristiana. Esperant ja, no?, que arribi la teua filla. Lo que va a salir ahora, pero bueno, en castellano o en valencià. Bueno, pues res, así esperan, a veure què és lo que mos presenten. El traje és un secreto, a veure. Alguna cosa t'ha que desvelar o tenim que esperar? Jo trobo que n'hi ha que esperar, no? A veure lo que mos ve. Bueno, també al seu costat tenim a Loreto. En este cas, ben orgullosa de la seva neta que avui xirà, no? Què em contava abans, no? Que és la primera dona? La primera capitana del poble. Ella va ser, ella. En l'any 2007. Primera. Obre un oso i tots se'n recorden d'aixa capitania. Ara està prohibit. Però a mi m'ho van... Què espera, no? Quins consells li ha donat a la seva neta per al dia d'avui? A ella no li importa donar res de consells perquè ella ja en té prou.
ella és prou recta. Metòdica. Bueno, pues a esperar, no? Encara queden unes poquetes filades per a veure esta capitania que des de l'any 2020, si no recordo mal, no sé si em podeu confirmar, és la primera vegada des de fa 3 anys que tenim capitania. Sí, però de la de Bellreguard. Bueno, pues a disfrutar. Moltes gràcies. Bueno, ja veiem que el palco d'autoritats convidats està més que replet, i és que són moltes les persones que no es volen perdre estos moments que són molt destacats en la entrada de la Festa de Moros i Cristians de Bellreguard. Ahí estaven la mare i la iaia d'esa capitana cristiana que ja queda menys per a voler en tot el seu esplendor, a Lorena Climent, que ostenta esa capitania de la mà de Primitius. I ahí estan més jovenets. Hem canviat, Vicent, de fila? Crec que sí, no? Sí, perquè han passat els xiquets dispersius i la primera fila que ve és la de l'Ancelot. El que m'ha despistat un poc no veure el banderí, la bandera de la fila. Sí, no ha passat. No ha passat, perquè he d'enviar a José, que és el capità de l'Ancelot del Llac. L'Ancelot del Llac. Sí. És José, el seu cap d'esquadra, també de tota la vida, de sempre. Un dels fundadors de la fila i al peu del canyó, també. Sí. Entre tots i cadascun dels guerrers i guerreres que estem veient fan la gran festa que està tornat a triomfar en este 2023 amb capitanies com mana la tradició i que la pandèmia va tallar un poc. I ja darrere d'esta esquadra que està envoltant per anar per l'Avinguda de la Mar, ja veiem com s'acosta per darrere una altra esquadra amb tota una cap d'esquadra reconeguda, que també va ser, ara la veurem en imatge, ahí està, Anna Pastor, que l'any passat va tenir el premi de millor cap esquadra. Sí, també. Ella també és la mestra del ballet de les xiquetes dels balls, des que es va fundar a Bellreguard i dirigir la seva fila a les Persius. I sona l'agrupació musical Palmera. Pero thank you.
seguim en directe. I ja sabem que aquests directes són possibles, bueno, en este cas, per exemple, gràcies a la col·laboració d'Esgabo Perruqueria, que són una perruqueria de tota la vida. Treballen amb els millors productes, fan tot tipus de diagnòstics i tractaments per al cabell. A més, important, no tanquen al migdia, et fan un horari de 8 del matí a 8 de la vesprada. I ens atenen, això sí, amb cita prèvia, cridant al número de telèfon que apareix en pantalla i poden seguir-los a les xarxes socials on els trobaran com a Esgabo Bellreguard. Important també, per exemple, la col·laboració de Talleres Garibor, que estan així a l'Avinguda d'Alacant 165 en Bellreguard. És un taller de confiança, no?, amb més de 35 anys donant servei en el sector de l'automoció. Destaquen per el seu excel·lent tracte pròxim al client, grans professionals qualificats per la marca, especialitzats en diagnosi i reparació del vehicle, preus competitius, gran exposició de venda de vehicles nous i seminous de totes les marques, això sí, el millor preu sempre i finançament del mercat amb la màxima garantia. Tallers Garibor. Bueno, mentre s'acosta la pròxima fila, que ja es veiem ahir, Sandra, endavant. Sí, Dani, com tu bé estàs dient, mentre s'acosta la pròxima fila anem a aprofitar per a parlar amb Àlex Ruiz, primer tinent d'alcalde, ha sigut alcalde de Bellreguard, seràs alcalde de Bellreguard, i així el tenim, no?, en primera fila disfrutant d'esta entrada del teu poble. Sí, efectivament, disfrutant del dia gran dels moros i cristians de Bellreguard, que com ja veieu paga molt la pena. Tu, a veure si el pots mullar un poquet, més del bàndol cristià, més del bàndol moro... Més del bàndol... A veure, tot és la seva cosa, no? Mullar-se és difícil, no? Perquè a més, darrere n'hi ha moltíssim treball durant tot l'any, llavors mullar-se és molt difícil, però jo enguany tinc una especial expectació per la Capitania Mora. Clar, perquè, bueno, ja ho he dit abans, des de la pandèmia, no? No havia hagut així a Bellreguard una capitania, ni moro ni cristiana, i és el primer any després des de 2020 que tornem a tindre capitania. Sí, efectivament. L'any passat vam tindre desfilada, però no van haver capitanies, i enguany, des del 2019, que tenim un desfile complet amb capitanies com pertoca, no? Bueno, pues en un ratet començarem a veure esta desfilada. Anem a entrar un poquet per ací, per la tribuna, perquè m'he trobat abans a Càndido, que ve de Salamanca. Clar, de Salamanca a Bellreguard, una entrada de moros i cristians. ¿Qué penses, no?, de esta fiesta? ¿Qué opines? Hombre, la verdad es que la fiesta está siendo maravillosa. Llevamos un par de días, está siendo genial y, bueno, he venido aquí porque el vínculo que tengo con Bellreguard es que soy compañero de trabajo de la capitana de la Capitanía Cristiana este año, de Lorena Climent. O sea que también, como hablábamos antes con su madre, su abuela, estáis aquí todos esperando a que aparezca. Pero bueno, mientras tanto, cuéntanos, ¿no? ¿Es la primera vez que has visto una entrada de moros? Es la primera vez aquí en Bellreguard. He estado en las fiestas de moros y cristianos en IBI, en el 2015 ya, o sea que ha pasado tiempo, pero bien. Y claro, viniendo un poco de fuera, ¿no? ¿Qué es lo que más te gusta de esta fiesta, sobre todo en el día de hoy, de la entrada? Hombre, del día de hoy lo que es el vestuario. El vestuario es lo que es sin duda más llamativo de todo, para mí. Bueno, pues a esperar, ¿no?, un poquito más a ver a la capitana cristiana. Ahí están el banderí dels Templaris, que són els pròxims guerrers i guerreres que s'acosten ací, a aquest encreuament entre... Quin és el nom del carrer, Vicent? Anava a dir... És del carrer, però on estem veient, i l'Avinguda de la Mar, que enfila cap a la carretera nacional 332. Templaris estan acostant-se ara mateixa a aquest punt de la desfilada. És un recorregut que és el tradicional, crec que no ha tingut cap de canvi el recorregut, el trajecte d'esta desfilada, de l'entrada de moros i cristians. Important, crec que es manté el recorregut, no?, des de fa anys. Sí, sempre s'ha fet el mateix recorregut, però que a partir del 2013 es va fer el recorregut al revés. Es començava a l'Ajuntament i s'acabava al camp de futbol,
i des del 2013 es començava del camp de futbol i s'acaba així en la carretera de la Mar a les portes de l'Ajuntament. I el carrer este que encreu a l'Avinguda de l'Armada, si no m'enganya, perquè jo sóc per ruir el nom del carrer, crec que és el riu del Coll. Bueno, per a que s'entenguen, en este restaurante Mario de toda la vida, Pacadín, ese carrer cap a dins. Bueno, ja que dic restaurante Mario, agrair que es facilite la connexió a la senyal d'internet sense la qual no seria possible este directe. Ahí están els més jovenets dels Templaris. I ahí ja la primera cap d'esquadra és Isa, no? Sí, Isa Peiró. És la mare de la pregonera de Paula, que guany la ha llegit el pregó, que és la persona més jove que ha llegit el pregó en els, sí, de 7 anys que l'escric jo, la més jove. Crec que té, també sóc ruïn pas d'edat, però crec que té 13 o 14 anys, si no m'enganya. Bueno, com vas veure tu el teu text llegit per una xiqueta tan jove? Bueno, vaig veure amb molta alegria, amb molta vida, en llarvis d'un adolescent, però no, molt, molt bé. La veritat és que vam estar assajant també, explicant-li un poc com havia de llegir-ho i en tenia que fer les pautes i les pauses, i sí, la veritat que molt bé. No és fàcil, tu sabràs, no és fàcil parlar davant de tanta gent, no és gens fàcil, simplement assajar i assajar. Així és, veiem ahir a Isa Peiró, cap d'esquadra, que està compartint aquest espai amb el cavall, que és un dels animals que no falta en una bona entrada a More Cristiana. Ahí estan. És un maridatge perfecte, el genet amb la cap d'esquadra. Sí, sí, molt bé. A més, el traje és templari total. Sí. La creu és en el pit, és o no? És templari. Ahí està, arrencat de l'aplaudiment del públic que disfruta amb este espectacle de Moros i Cristians de Bellreguard, que no està defraudant per a res. No esperaven menys per part d'estos grans festers. Sí, i el cavall arrencat és aplaudiments per a cinc tribuna, per a sos baix. Ahí les salutacions d'Isa, la cap d'esquadra, al palco oficial, aplaudint, no només el palco, és que està tot el públic. I el que diuen sempre, ja poden anar veient, no?, com està els marges del recorregut ple de gent. I ja s'acosta, ahí està. Isa, Vicent Gadea, també un dels altres fundadors de Templaris i cap d'esquadra. Pràcticament, des que jo estic per si veig reuar, que és Vicent, el cap d'esquadra. I ja sona la Unió Musical Santa Cecília de l'Alqueria de la Comtessa. Falten 9 minuts per arribar a les 8 de la vesprada. Ens queda molta, molta festa per davant i crec que Sandra ja està preparada per a tornar a parlar en una altra persona. Jo crec que molt, molt destacada, que té molta vore en la festa. Efectivament, estem així amb Eusebio Martínez, el president de l'Associació de Moros i Cristians de Bellreguard. Ja portes anys al cap d'esta associació. Algú que altre. Algú que n'hi ha 14 o 15 anys, I no el canses mai, no? No. Ja m'ho hem acostumat. Forma part de la vida. Si no estiguem així, trobaríem a faltar alguna cosa, la veritat. Clar, al final és tradició, no? Bueno, veig que... Cultura i tradició, les tres coses. Si les separem malament. No? Veig que tu també entres, no?, en esta entrada, però estàs així segut. Quan ixes o ja... Jo he eixit a la tercera fila de l'entrada cristiana i ara pues, em toca disfrutar i gaudir de la capitania cristiana i la de Moro. Clar, parles de la capitania. Enguany, des de... ja ho hem parlat abans, no?, amb tenda del públic,
És el primer any des de 2020 que tenim capitania. Com ha sigut este any de treball, esforç? Doncs pues hem pegat una curra impressionant, perquè m'ho havien gelat, la veritat. Després de ser palo que hem tingut, que m'ho la... A més d'un l'ha deixat caer, el tornar a reactivar la festa, el tornar a reactivar la gent, el tornar a donar-li la xispa eixa a la festa ha costat, però crec que ho hem aconseguit. En ganes ja, no?, de que arribara este moment, que bueno, avui tanquen les festes de Moros i Cristians. Avui es tanquen, avui es considerem el gran colofó de la festa. I a seguir treballant, no?, per a l'any que ve. Demà ja toca. No, teixa, a primera hora ja a treballar. Demà ja estic tocant-li a l'any que ve, bueno, vull saber els càrrecs. Bueno, doncs pues moltes gràcies, o sigui, a seguir disfrutant de l'entrada de Moros i Cristians. Sandra, crec que me sé, és veritat? Sí, pregunta-li, bueno, pues al costat té a la dona Anabel, que és un gran recolzament d'Eusebio, la dona. Tenim així, m'està xivant el meu company Dani, que tenim un gran recolzament d'Eusebio, no és veritat? Sí. La seva dona. Sí. Com és això d'acompanyar-lo en l'organització d'esta festa? Ens toca això, doncs pues, el recolzarem. I pot estar content de que jo estic allà en ell i bueno, i seguirem així. També amb ganes, no?, de disfrutar. Sí. Perfecte, ahí està. És que sempre que parlem amb Eusebio, diu, la meva dona, sense ella això no seria possible. Anabel, jo volia posar-li cara a Anabel, que també té el seu paper important. Bueno, estem veient ahí més jovenets, al Mogàvers. Són els que estan ara desfilant per ací, per este tram del recorregut. I quina gràcia. Així la van soltant-se i el dia de demà són uns grans, grans guerrers i guerreres, no, Vicent? Sí, lo importante es deixar ahí en algo les mans i anar merejant-ho i que li peguen a la por i que els agrada que la gent es aplaudisca, perquè al fi i al cap els aplaudiments, la gent es fa de baix i els que van davant això ho agraeixen molt. Es dona un poc més de força i il·lusió per seguir davant i seguir ahí arrastrant-me i merejant-te i aguantant-te el traje i t'ajuden l'esforç. Van agafant sí. Tables. Clar que sí. Perquè desfilar és important fer-ho de manera fer disfrutar la gent. Com veiem ara mateixa, crec que és Carles Girau, no? Girau. Sí, sí, és Carles també. Cap d'esquadra també, jove i molt bé. Bueno, m'han dit que abans era sa mare, Neus, la seva cap d'esquadra, i que avui debuta i que el seu mentor, per dir-ho d'alguna manera, és Nacho Pastor, que és pirata del meu poble, d'Oliva. Fill de la presidenta de la fila Pirates en Oliva, Mònica. Així és que germanor, no? També, així, de la mà de Carles, cap d'esquadra. Sí, sí, germanor i molta ajuda. Ja ho deia jo, que ja té tables, també. Sí. Haurà assajat amb bona gent. Bueno, el seu debut i està superant-ho en molt bona nota. Ahí està. Aplaudiments per a ell. I darrere ja està la música de la xaranga 442. Bueno, aprofite este paronet també, mentre s'allunya ja la banda de música, la xaranga, per a dir també que este directe és possible gràcies a Sabrina Marco Boutique. I és que esta marca és una botiga de moda femenina, des de conjunts per al dia a dia fins a dissenys exclusius per a qualsevol esdeveniment. I compta amb taller propi per a la confecció de dissenys a mesura per a festera, nòvia, madrines i sempre amb assessorament personal de professionals en moda. Seguim en directe. I no sé si la meva companya Sandra, sí, crec que ja torna a estar acompanyada. Endavant. Clar que sí, Dani, jo així no pare. Ara m'he passat a l'altra tribuna, perquè clar, la tenia un poquet abandonada.
Tinc així una família de Barts i tenim així a Eva. En quants anys tens, Eva? 7. 7 anyet. I és la primera vegada que veus una entrada de Moros i Cristians? No. No? I què és el que més t'agrada de l'entrada de Moros i Cristians? Els músics. La música. I tu eres músic? Està estudiant. Tenim així a Paco, a son pare. Conta'm. Pues a nosaltres ens agrada molt aquesta festa, ha anat al coll, així venim tots els anys, i sobretot a ell li agrada molt la música i està estudiant, a veure si ha decidit otra anyets i ahir a la festa. Sí, Eva, en tens ganetes, t'agradaria eixir, no?, l'entrada. I quin instrument podries trocar? Els timbals. Els timbals. A veure, pues a veure si en uns anys n'hi ha sort i podem, i pots eixir, i el podem veure a tu, així a l'entrada de Bellreguard. Tenim també a Maisa, a sa mare. Hola. Què tal? Com estàs veient l'entrada? Bé, a mi m'agrada molt. Vinc d'un poble d'Oliva que és típic això i és tradició. Per tant, diré que és una manera també un poquet d'inculcar aquesta tradició als més menuts. Sí, clar, això és molt bonic i avant, sempre. Moltes gràcies. Bueno, veiem que són, comprovem, no?, que és molta la gent que no es pot perdre este moment. Creuada, Emilia Vicent, la següent fila del bàndol cristià. Sí, hi ha la fila creuada, que va comandada per Jordi Escrivà, i estrena una marxa cristiana que es diu Capità Pastor, que la composada Vicent Mengual, que està dedicada per a Paco Pastor, que va ser el capità d'ells durant la capitania de l'any 2013 de la creuada. I ara, en aquests moments, estrenen la marxa cristiana esta, per a passar per tribuna. Així és també molt identificatiu la vestimenta de cristians d'esta fila creuada. Ahí està, ese plànol general de peus a cap, per a no perdre detall de la indumentària, que també és part fonamental. Sí, és un traje típic cristià. Típic cristià, molt, amb molts complements de les creus. I el que va a la punta a l'esquerra és Paco Pastor, el que va dedicat a la marxa cristiana. I va molt ben acompanyats per l'associació musical El Verger, que sona així. Ahí està ja la banda que avança i nosaltres seguim, perquè ahí, bueno, ja veiem els primitius que ja s'acosten, i això vol dir que, com diu el cartell, la fila capitana ja està al caure. Sí, ha arribat a port 3 anys després. Per fi. Ara veurem les sorpreses que mostrem preparades, perquè dins dels primitius també col·laboren la fila Camelot i la fila Corsaris. I anem a veure com es porten. Així és, anem a veure-ho en este directe. Gràcies també a la col·laboració de la impremta Rocher pel poble, i amb el poble ha estat sempre la seva senya d'identitat. Està treballant en el món de la impressió des del 69, fent tot tipus de treballs, des d'una targeta de visita, impressió de llibres, de festes, falles, lectura, tant per a empreses com per a ajuntament, aquests treballs. I també treballen en rotulació, mupis i tòtems. Crec que podem donar pas a la nostra companya Sandra, quan vulguis. Tenim ara sí, anem a parlar amb l'ambaixadora Moro, Neus Pastor. Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, el tenim així esperant, però en una horeta, no sé si en un temps, el veurem desfilar. Sí, així és. Alguna sorpresa, algun secret es pots desvelar ja d'esta capitania? No, heu d'esperar per a veure-ho. I bueno, com estàs veient esta... Clar, perquè tu eres del bàndol Moro, ara estic en el bàndol cristià, que com ho estàs veient? Jo estic gaudint molt, perquè la festa de Moros i Cristians m'agrada molt, i esperant a la nostra companya de capitanies.
Bueno, sí que podem veure, no?, que ja vas maquillada, ja és un poc de desvelament. I una vegada vinga, no?, la capitana Cristiana, ja corrent a canviar-te i a la carrossa. Exacte. Bueno, moltes gràcies per a seguir disfrutant. Gràcies. Bueno, efectivamente, ahí estaban las máximas representantes del bàndol moro, del bàndol cristià, perdó. No, sí, del bàndol moro, ho ha dit bé. Que són Roser Negre, capitana, Neus Pastor, l'ambaixadora del bàndol moro. Benimerines són elles, però de moment, així, segons la tradició i la història, manen els cristians. I per això estan ara omplint, invaint els carrers de Bellreguard, en esta capitania de la mà de Primitius. I anem a viure-ho tot en directe, estem vivint-ho en directe. També gràcies a la col·laboració d'Òptica Bellreguard. Sabies que en esta Òptica Bellreguard tota la família pot cuidar la seva salut visual i auditiva des de la infància fins a l'edat madura? Són la teua òptica de confiança. De fet, porten 30 anys amb tu. Primitius, tenim gana de veure com és el boato, que es porta en secret. Mira que jo vaig entrevistar a les dues capitanes en l'Hoy por Hoy Gandia, en Ràdio Gandia Ser, i no n'hi havia manera. Ni Lorena, que era Lorena Climé, que és la capitana cristiana, ni Rosa Negre, no es vas poder soltar res. A Lorena tampoc, i a Maria, que fa d'ambaixadora de signes cristians, de Primitius, com a que... És el que toca. Les sorpreses... Són sorpreses per això i és molt més viure el directe, el que estigui arribant i veure que intenten sorprendre-nos, que ens trauen de boatos o ens trauen de carrossa o d'espectacles. Sí. Això és el bonic, és estar així i veure-ho en directe, el que és. Sí, la veritat és que dona gust veure tot això i és possible gràcies a un gran esforç, un gran treball. De fet, aquestes capitanies podrien dir que més d'un any o treballant-se en aquest paro de l'any passat a motiu del coleo de la pandèmia, se ho han treballat de valent, amb més raó encara per dir anem a entrar per la porta gran després d'un any sense capitanies, després d'una pandèmia, és un extra, no?, d'esforç. Sí, jo crec que més d'esforç és un extra de motivació i també és un poc de desesper per estar 3 anys esperant i què fem i què no és i què no és. Els nervis jo crec que van acumulant-se i avui ho soltaran tot perquè tot isca bé i la feina està feta i avui avant en la capitania i que isca el millor possible. Ahí està, bueno, el públic ja està esperant, no es cansa en estos moments d'impàs, no?, entre una fila i altra. La veritat és que és important, no?, per allò de la música, que no vaig a ocupar l'espai d'una banda a l'altra, si no s'aniria massa propet i això seria un poc caòtic. Sí, sempre s'ha dit que n'hi ha que escoltar la teua banda. El moment que sent que és la de davant o la de darrere, doncs hem de parar una miqueta per a no, tampoc no marejar el pas i poder seguir desfilant com Déu mana. Així és. Seguim amb més guerrers i guerreres. Un plaer tornar a esta localitat de Bellreguard en este moment tan especial perquè ja porten uns dies de festa, perquè coincideixen les festes tradicionals del poble, enganxen a la festa de moros i cristians i pues, ahí estava, en mitjà de la festa, pues, arriba el pregó de la festa de moros i cristians perquè, escolta, una coseta, hem de dir que des del 2005 que tu eres el autor dels textos que formen el pregó, i és que tu no només et limites a fer pregons, perquè igual fas un pregó, que igual fas un text per a moments especials, que igual fas batejos, poesia personalitzada, has publicat llibres, poesia en valencià, t'agrada. Sí, estic batallant un poc. Fem un lloquet en aquest món de la poesia i de moment escric en valencià, que també ha escrit alguna cosa en castellà. I sí, també vaig per instituts fer tallers de poesia, faig poesies personalitzades per a bodes, per a celebracions. I el pregó, pues sí, col·labora, com sempre he dit, en la directiva, sempre desinteressadament. I també, mira, el 4 i 5 de novembre estic amb els de la Mà de Acero, en la plaça de la Marina, que fan un acte per a traure diners per al Col·legi Enric Valor, llevar les barres arquitectòniques perquè sigui accessible al 100%,
i estaria donant el 50% de la venda de llibres a la causa. Alma de Acero. Perdona, Vicent, ahí veiem, són els sons més ancestrals donant pas al seguici en aquests... ahí està, ese so. Sí, ahí supongo que sean els noms de tots els components de les filaes, de la fila primitius, que comporten avui la seva capitania. Hem de dir que en aquesta capitania, en primitius, estan Camelot i Corsaris, formant part d'aquesta capitania. Ahí estan les dues abanderades que simbolitzen el passat i el present d'esta gran fila. Les abanderades són Claudia Alarcón i África Rebolledo. Ahí están. Y ahí está la coreografía, que no puede faltar en una buena capitanía. Cree que es el escuadrón de los cazadores carnívores encargados de la recerca de aliment. Ahí están escenificando. Pues sí, son los que van a cazar. Sí. Si el traje tindran, sí. Este moment és un dels moments que dona espectacularitat a esta entrada que arriba sempre de la mà de la capitania, que va més enllà de la tradicional esquadra amb la banda, amb el cap o la cap d'esquadra. La capitania comporta això. Sí, la capitania sempre incorpora boatos, ballets, incorpora carrosses, espectacles diversos. Van durant tot l'any van buscant espectacles i van formant, van construint una capitania segons la temàtica de la que vulguin treballar. Allí estan i estan fent aquesta coreografia al so de la colla de dolçaines i tabals Sarabanda, que interpreta Berí. Bon nom per als caçadores. Sí. Perquè antigament suposa que les llances tindrien un poc de verí per a dormir o matar els animals una miqueta grans d'aquelles èpoques, dels primitius. O sea, que tot té una raó de ser. Sí, sí. Està en esta capitania. Sí. Sí, el nom de l'esquadra i la cançó que interpreten, clar, va tot relacionat. Disfrutem d'este moment musical amb la colla Sarabanda. Ahí está, continuem disfrutant de la capitania i més peces. Darrere, segons el boato, el guió, es diuen que ahí està, des del punt més elevat de la muntanya, el caçador més feroge aguaita les seues preses. Ahí tenim, a ese caçador. Sí, segurament d'ahí dalt. És el punt més d'alt per a controlar les seues preses i d'ahir fer-les caça. Encara que sembla que va pujar prou alt per a guaitar les preses, va pujar prou alt. Per agarrar una bona vista i que no se li perda ni una presa. La va fer així també l'espectacle perquè estan encara les rodes. La celebrarà des d'ací segurament al més alt. Han anclat les rodes ja perquè no es mereix la muntanya. Escolta, i ja que dir-ho, tot això sense red, que també té el seu perill. Evidentment.
evidentment que té molt de mèrit i per suport molt d'entrena i tindre esos braços. Ahí está este fantàstic moment amb el caçador més feroge que ens arriba amb els primitius, capitania cristiana. La imatge des de si baix és espectacular. Des de peu del carrer és... dona un poc de vertigen. Així és, perquè ja n'hi ha una bona altura, eh? Jo crec que passarà al primer balcó, entre el primer i el segon balcó estarà. Sí. Més o menys. El tindrà més proper les dues persones que veiem en el balcó que nosaltres. Sí, sí. Aquesta parella té la vista perfecta. Sí. La gent no sap si aplaudir o estar en silenci per aquest moment. Bueno, està fent tot un espectacle, un bon número d'equilibri i força. La gent respon, com no, amb força aplaudiments. Jo diria que és el primer espectacle així d'acrobàcia d'aquest tipus que arriba així a Bellreguard. Ahí està. Aplaudiments més que merescuts. I per darrere, ojo, que no s'han acabat els guerrers i guerreres. Segueix la capitania. Són ara mateix les 8:15 de la vesprada nit. Seguim en directe, també gràcies a la col·laboració de taller Juan Luis Viñana Fuster. Si el teu cotxe necessita una posada a punt o vols donar-li un nou aspecte, doncs ja saps, este taller Juan Luis Viñana Fuster és el que busques, perquè tenen el que necessites. Experts en reparacions de mecànica i també de xapa i pintura amb un treball de qualitat i a bon preu. A més, podem passar la ITV del teu vehicle per tu, així és que més còmode no pot ser. Trauen el major rendiment al teu vehicle i per a que tinguis una conducció més segura i eficient. Juan Luis Viñana Fuster, el teu taller de confiança. I allà estan els quadres. Van amb força, eh? Tenen ganes de guerra. Sí, sí, van ben equipats i, com sempre, carasses de... simulant animals en cornamentes per a fer assustar els rivals, però d'aleshores va bastant por. I és que, segons diuen el seu boato, els guerrers de la tribu disposats a defensar el seu poble primitiu. L'esquadra Salvatges, amb Vicent Benavent com a cap d'esquadra. I van acompanyats per la banda Real de Gandia que interpreta Salvatges. Bon títol. We'll be right back.
Bueno, mentre encara tenim ahí a la banda, ja van acostant-se altres elements, altres conjunts d'esta capitania. Ahí estan els xiquets i xiquetes que estan disfrutant bona cosa, ples de confetis, i és que n'hi ha que embrutar, entre cometes, no? Per on passen els guerrers i guerreres, encara que siga ben còmodes, sentaets. Sí, sí, també torbar a uns xiquets tan minuts, tant de rato sentar, n'hi ha que tirar-los sí. Algo, caramelos, confeti, o lo que tingues a mà. Jo que tinc dos xiquets de 7 anys, també, no poden estar 5 minuts fets. Imagina't una hora i 100 anys, pobrets i pobretes, n'hi ha que fer algo. Sí, té molt de mèrit. Bueno, ja hi veiem ja, en la primera part de la imatge, aquestes begudes espirituoses que concedeixen als guerrers major força i poder en la seva lluita incessable. Va bé, no?, per aguantar el cos en la batalla. Sí, la picuta espirituosa també va molt bé, per curar ferides i no notes els dolors de la batalla. Alcohol no en tindrem, però beguda espirituosa sí que n'hi ha, que es pot aprofitar per a curar les ferides. Aquestes són les xicones de la fila Camelot, que estan ajudant també la fila primitiva, que són les que porten la beguda espirituosa. Així és. Bueno, parlant de ferides, que estava comentant, aprofite per a dir, per a curar una ferida, poder trobar en una farmàcia. Pues així, en Berreguard tenim la farmàcia Maria José Llorca, en l'Avinguda de la Mar, número 20, que pots trobar, pues, estan oberts durant 12 hores. I allí t'ofereixen servei de dietista i ortopèdia. Una atenció professional i atenent a tot el que necessites. Farmàcia, Maria José Llorca. I també tenen alcohol per a les ferides. Allí està la percussió. Sí, aquí tenim, són components de la fila Corsari, de reconegut jo, que van també fent percussió darrere de les begudes espirituoses. Així és. S'acosta la música. Així és que, d'ací no res, callem per a que soni la percussió, marca el camí cap a la lluita. Sona el grup de percussió Fila Corsaris. Ahí està sonant el grup de percussió. Bueno, una cosa, els vaig a fer-los una pregunta. Jo no sé si estan pensant vostès en fer-se una casa eficient i confortable. Pues Tres Pol Habitat són un estudi d'arquitectura especialitzat en el disseny i la construcció d'habitatges fets a mida d'alta eficiència energètica, ecològics i sostenibles. A Tres Pol Habitat utilitzen sistemes prefabricats d'entramat lleuger de fusta i acer, reduït així el temps d'execució i aconseguit
el màxim aprofitament de la superfície. Es poden considerar, podem conèixer-los, informar-nos d'aquest compromís al web 3 en número, veuen en pantalla, 3polhabitat.com o telefonant al número que tenen en la part inferior de la pantalla. 3polhabitat. Ahí estan més jovenets i jovenetes. És que més jovenets no poden ser. Ahí estan al braç de familiars. Sí, ahí veig jo el meu company de treball, Miguel, amb el seu xiquet, que crec que tindrà 4 mesos, 5 mesos tindrà, ja estigui de la carrossa. Pues d'ahí, de la festa de Moros i Cristians, ja no n'hi ha que es lleve. I és que estos menús i menudes de la fila, des de dalt, no?, d'aquesta torre, encoratgen als guerrers i guerreres primitius. Sí, el bo és que s'acostumen al soroll de la música, els coells, petards, i que al fi i a la capa, xiquets minuts, és el soroll el que més et molesta. Ja s'acostumen a això, la música forta, ja ruïdos, ja poden eixir en qualsevol lloc. Ja ha passat la prova. Sí, sí, la festa ja s'ha superat, ja poden ser festers. I ahir s'acosta, la veritat és que magnífic, no?, variat el boato d'esta capitania que està oferint-nos primitius. I ara esa més lluita, que com en tota lluita que has de vèncer, no deixa cap enemic en vida. Con la capitania, lo que sí que entenem jo, com a comentari meu, és que van de caçadors i motius molt guerrers. En la cacera, la vinguda espirituosa per recuperar forces després de les batalles, ja s'ha seguit lluitant. Caçar per a menjar i lluitar per a viure. Així és, ahir veiem aquesta escenificació de la lluita. Evidentment, segons expliquen des de primitius, veiem l'evolució, no?, dels guerrers i guerreres, els quals s'inicien en la tradició nòmada, on el seu estil de vida es fonamenta en la caça i la recol·lecció com a mitjà de vida. I els elements propis de la natura els permeten construir les ferramentes per sobreviure, així com les armes bàsiques per a la lluita, com estem veient ara mateixa en les imatges. És un poble invencible que lluita cos a cos i esdevé implacable a través del descobriment de noves eines i tecnologies, com la producció de begudes espirituoses que hem vist abans i el domini de bèsties salvatges, convertint-les en peça fonamental per a la vida i la batalla. És una victòria, no?, exitosa, que no seria possible sense la seva capitana, qui està a punt d'arribar. Mentrestant, els seus guerrers i guerreres li obrin camí a portar-se per davant a qui vulgui parar-los. Sí, sense miraments. Tot el que es maneja té que anar a terra, perquè la capitana és la que mana en aquests moments, que ja la veiem per allà al final, és la que mana i té que arribar, perquè pobreta Lorena porta temps d'arribant esperant aquest moment i mira, de moment ella encara no ho ha vist, però així hem vist que així tot perfecte, així tot rodant, no hi ha hagut parons, no hi ha hagut tallons, així tot ben muntat, ben estructurat i ha sigut una línia contínua, vamos, ha sigut una línia contínua perfecta, al meu parecer, per supost. Ha anat la cosa fluida, veritat, i això és important, perquè estem parlant d'un espectacle que n'hi ha molt de públic i tens que mantindre la tensió, tens que mantindre aquestes ganes de vore, quan menys paros hi hagin, millor per a l'espectacle. Clar, quan menys estigui al carrer buit, una desfilada com avui a Cimberroa, que pot durar 3 hores i mitja, 4 hores, té que tindre seguit constant acció, moviment, si no la gent, si veu un carrer en 50 metres, quan porta una hora de desfile, vale, però quan porta 2 hores i mitja o això, ja està plantejant-se alçar-se i anar-se'n. Bueno, allò de mantindre la tensió i de mantindre el nivell ho podem aplicar també a un bon text de pregó, que també es tracta de mantindre la tensió. Sí, de captar les orelles que digui jo, intentar que no les assolten durant tota la lectura. Per això n'hi ha que clavar molts elements ben mig. Ahí estan els guerrers, alçant les espases. Dient, ojo, que ve la nostra capitana. Aparteu-se. Aparteu-se o ja vos aparten estos. Sí. De segur que vos aparten. Bueno, que disfrute, que de moment els cristians són els que venen i ahí estan ja els animals salvatges
i és que junt a domadors de bèsties i animals salvatges esdevenen aliats vencedors. Ahí està ja. Veiem la imatge tan esperada. Este moment, quan exactament són les 8:30 de la nit. I ahí al fons veiem ja la carrossa, molt ben acompanyada per la seva esquadra de primitives feroges. Ahí està Lorena Climent. Sí, porta al cap d'esquadra el fundador de la fila primitiva del 77-78, que es van fundar els primitius, el que ha sigut tota la vida al cap d'esquadra, un dels caps d'esquadres primitius, i és un icono d'aquesta festa de Berroart, i és molt boigut, sí, és molt boigut. I havia d'acompanyar a la capitana Cristiana. Així és el caragolero. Ell és el... No recorde bé, però crec que està al voltant dels 90 anys. No recorde bé, però 80 ja és 90 anys, vamos, de segur. Pues continua vivint moments molt especials. Sí, vull de segur que per ell és un moment, vamos, únic i inolvidable, segur. Que ell estarà dalt, si t'ha donat compte, ell estarà dalt i ahir dalt estarà desfilant. Segur que està marcant el pas d'ahir dalt. I perquè no li hem deixat portar una arma, si no, està ja rodant l'arma també, de segur. Al igual que dona gust veure gent jove i bebès i pocs anys en les filades, també és un plaer veure gent en aquesta edat disfrutant d'aquesta manera de la festa i seguint avant. Així és. Ahí està ja la imatge que esperàvem, no? Des de l'inici d'esta desfilada, amb l'entrada dels primers guerrers i guerreres del bàndol cristià. I este era el moment, no? Per allà després, darrere, vindran els guerrers i guerreres del bàndol moro, però de moment manen els cristians en esta terra de Bellreguard. I és que el que diem sempre, no podem canviar la història. La història mana, va transcorrer així, i és com es representa en esta fila, en esta entrada. Disfrutant, Lorena, ahí als altres braços, espuix en alt, triomfadora, com no podia ser d'altra manera, i veiem que està molt ben acompanyada en esa escolta de la capitana, que són les primitives més feroges, en l'esquadra Guerreres Primitives, amb Joel Hidalgo, crec que és, com a cap d'esquadra. Sí, és Joel que porta l'esquadra i és el moment d'ells de passar per aquesta tribuna i disfrutar aquests pocs metres que queden per acabar la seva capitania. Hi ha que trencar llances per ells en aquest moment. És el seu moment, el de la fila primitiva, a disfrutar-ho. Bueno, sé que hi ha dues persones que especialment estaran vivint aquest moment en el palco. Ahí veiem la mare i l'abuela de Lorena Climent, la capitana, amb les quals parlava abans la nostra companya Sandra. Bueno, molts mòbils, els mòbils en alt per a immortalitzar este moment. Ahí està, de moment veiem a la iaia que està saludant els genets que estan obrint camí, de moment estan disfrutant d'este moment mentre s'acosta les més feroges primitives. Ahí està la iaia, que s'ha posat en peu. Sí, li brillen els ulls. Els ulls brillant de l'emoció. És que són molts moments, no? De treball, preparació per a viure aquest moment. Ahí està, sa mare també s'alça. Sabran els nervis. Saludant-la. Si poguera, se pujaria la carrossa. Si poguera, fantàstica, Lorena. I el seu acompanyant. Un gran... gran moment. Enhorabona, Lorena. Capitana Cristiana. Seguim les carrosses
de bestiats i d'animals ferotges. Un gran moment. La veritat és que ja va lluint les llums que engalanen tot el recorregut d'esta espectacular entrada a Mora Cristiana. Quina posada en escena, no?, en esta carrossa. Ahí està. Trobàvem a faltar la pirotècnia que acompanya a este moment. I escoltem a l'Associació Real de Gandia, que interpreta Primitiva. Un gran moment el que acabem de viure ara mateixa. Hem vist de cap a peus la capitania cristiana en esta festa de moros i cristians de Bellreguard. Espectacular. Els cristians ja comencen a perdre el poder, perquè en un tres i no res començaran a envair els carrers de Bellreguard les tropes mores. Són un total de 15 filaes les que aniran continuant fent espectacle en esta gran entrada ací, en la localitat de Bellreguard, que veiem que any rere any ens sorprenen amb esta entrada. Ja comencen les tropes mores a arribar. Però podríem dir que encara Lorena Climent és capitana de l'exèrcit triomfant, perquè encara no ha arribat a la fi del recorregut, de la trajectòria. Així és que, fins que no acabe la entrada, mana Lorena, manen els cristians, però estos van xafar los espeus. Sí, els moros van fent camí, i encara mana la cristiana fins que arribi al final de l'Avinguda de la Mar, a les portes de l'Ajuntament, on s'acaba el mandato i el triomf. Sí. Però per sempre ho tindran a la memòria i en les imatges, sempre. Ahí està, i com sempre, bueno, així són, com diuen, 15 filaes. La primera que arribarà de l'exèrcit moro és la fila Abdalrahman, amb dos caps d'esquadra, i estaran acompanyats per l'associació musical L'Almoina, d'Almoines. Que, per cert, així és la pregonera infantil que va fer el pregó de les festes, no la de moros i cristians, de les festes tradicionals del poble,
en guanyar un concurs escolar, el seu test va ser elegit i va fer el pregó, que crec que si no passa res, la nostra companya Sandra Albert, d'ací uns momentets, crec que podrà parlar amb ella, amb la xiqueta i també amb sa mare. Ja està més a prop, els moros. Com diu el president de l'Associació de Moros i Cristians, d'ací de Bellreguard, el gran Eusebio Martínez, estem vivint un ambient d'emoció, d'il·lusió, en definitiva, un ambient fester. I més ara que tornen les capitanies, espectacle, i com acaba dient ell en el seu llibre de les festes, que sone la música, i així no para la música de sonar. Esa és la frase típica d'Eusebi, en qualsevol xarra que fa, l'únic que diu és puja, diu que sona la música per a cop l'acte i arrenquem. Bueno, veiem que com estan ara la mare, la iaia de Lorena. Sandra, com estan? Pues así he tornat, a veure, la mare, l'abuela Loreto, les dos, com heu vist a Lorena? Molt emocionant. Emocionant, però su abuelo está tan emocionado que la tapa. Pero la neta, pues la vi. La neta, pues ve. Mi abuelo muy emocionado. Yo os he visto muy emocionados también. Tenía ganas, ¿no? Ya. Claro, claro. Muy es que mi marido, hace 42, que era fundador de La Primitiva, de un grupo que va a fundar La Primitiva. Y él, a 42, va a desfilar de Cabo Escuadro. Vale, porque eso, así, Lorena, amb el seu yayo. Está su abuelo. A su abuela no, porque como ya soy capitana, yo quiero ir a Guayuí. ¿Quién abuelo? Y a volver a su abuelo, y su abuelo pues, la tapaba de monstruo. Lo importante es la edad que té el capitán. Tanta agüita. Pero eso no ni edad, ¿no? No ves cómo anaba. Bueno, pero han estado muy bien. Yo he visto muy bonito y anem a seguir disfrutando, ¿no? De la entrada ahora al bandol moro. La meua otra filla, que es moro. Así té el cor partido. No? Ara moreta. Ara hi ha menuda. Per esperar. Com heu vist el que he fet els volantins, aixòs? El de Carostenia. Eix és net. Tota la família, no? Que estava a la muntanya. Tota la família. Doncs bueno, a seguir disfrutant. Bona entrada. Moltes gràcies. Bueno, gràcies, Sandra. La veritat és que dona gust, no? Ho ha dit. Efectivament, era el iaio de Lorena, Climent Escrivà, qui acompanyava a la seua neta, no? Però ahí ja tenim, ahí estava la iaia i la mare vivint-ho amb molta il·lusió. Ja veiem de nou el colorit amb els guerrers i guerreres del bàndol moro. Sempre hi ha una esquadra, no?, dels més infants, ahí estan, que ja té a punta maneres com a cap d'esquadra. Sí, sempre els xiquets i les xiquetes són així davant, obrint el pas de les filades d'adults, per dir-ho d'alguna manera, i és un bon inici també, i que xiquets i xiquetes tiri el pas endavant i que isquen, i que no siga tot estar tot se meta tirant coix per la càbila i això, i que siguin sí. També que la finalitat de Moros i Cristians, la finalitat és la desfilada, pense jo. Sí. És el més bonic de la setmana de festa, n'hi ha molts actes, però així d'ahir jo crec que deu de ser la finalitat de qualsevol Moro i Cristià. Bueno, hem vist en algun moment alguns festers, el moment de la desfilada, que van ajudant, van als marges, que van veient, van ajudant al de recorregut de la fluïdesa, no?, de la desfilada, que són festers de la festa dels Moros i Cristians d'Oliva. També hem vist alguns dels Moros i Cristians de Piles, i és que en esta desfilada, en el palco, n'hi han col·lectius de Moros i Cristians d'altres localitats que estan convidats, que són d'Oliva, de Piles, estic parlant de memòria, que són d'Oliva, de Piles, els meus paisanos de Bellreguard. Els meus paisanos de la Font també t'avís jo per ahir. Dic així, de l'Alqueria, de Piles, de la Font i d'Oliva, estan així. A més de també Moros i Cristians de Calp, de l'Olleria i de Castelló de la Ribera. Estan així els col·lectius representats com a convidats. Ahí està Alicia Castelló, té que ser, veritat? Sí, exactament. Ahí està la primera filada del Ramán.
ja hem vist també que ja canvia totalment d'estratges cristians, d'estratges moros, sí. Ja són més teles, sedes, i ja van un poc més ornamentats en colors perquè després brillen. També dona gust, no, veure la diversitat de dir, són en aquest cas 15 filaes, i la diferència, la diversitat d'indumentària és fantàstica, i això és el que enriqueix la festa com a espectacle, en aquest cas, l'entrada. Sí, perquè també segurament després veurem mores i moros que porten el traje típic de moros negres, sí. Que són totalment guerrers, totalment contraris a aquests trajes. Per això que tot és cultura, i la cultura és molt diversa. Molt mateixa, diversa i enriquidora. Exactament, la mateixa cultura mora hi ha molta diversitat d'indumentàries. I de segur que ne veurem així de tots els colors, de totes les maneres. Això és una classe express de moda. Sí, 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 una moda, aquesta moda no passa mai. Sí. És any rere any, la tenim per totes les terres dels pobles, en fan les festes. Allí està Alicia Castelló, portant la seva esquadra, i darrere ja comencem a veure els homes, així estan les guerreres d'Abdarrahman. I ja veiem com ha sonat la música de l'Associació Musical Almoina d'Almoines. Aplaudiments per Alicia Castelló i la seva esquadra, com no. I darrere ja comencem a veure els homes en un segon pla de moment, amb Salva Negre com a cap d'esquadra, que ja està a punt d'arribar a esta volta per enfilar l'avinguda de la Mar, que és la recta, l'última recta final d'esta desfilada. Sí, en Salva Negre, de la saga des Negre, que tots són caps d'esquadra, i germà de Roser, la capitana també, que Roser també, a part de ser un moment la capitana mora, doncs ella és cap d'esquadra també. Però tots els germans són caps d'esquadra. Una bona família. Sí. Bueno, i aquests detalls que sempre m'agrada, gràcies al treball per darrere, sí, dels nostres companys, del desplegament tècnic de que fa Telesafor, amb diverses càmeres, en diversos punts d'aquest tram de recorregut, podem veure el detall per davant i per darrere, la part davantera i trasera dels trajes, que la veritat és que és tot, s'ha de veure 360 graus tot el... Sí, exactament. I ahí està, Salva Negre, en el seu moment. Arrencant també els aplaudiments de cinc tribuna. Bueno, ja anem comprovant en la música la peça que està interpretant l'associació L'Almoina d'Almoines, la banda, esa majestuositat, no?, de les marxes, que sempre també m'agrada destacar quan estem en una banda, festa de moros i cristians, la riquesa de la producció musical. Deixem que sone L'Almoina d'Almoines. Ahí està.
Sona la música i és que, com diu la regidora de festes, Amparo Marí, la música és el seduc de l'ànima de les festes de moros i cristians, inunda l'aire d'emocions i evoca el passat en cadascuna de les seues notes, unint cultures diverses. I crec, Sandra, que precisament estàs amb Amparo Marí, que és la regidora, no? Bueno, crec que hi ha problemes en el micro, hi ha algun problema, ara tornarem a connectar quan indiquen els meus companys des de l'unitat mòbil per a que parle amb la regidora Amparo Marí. Crec que ara sí. Sandra, a veure si t'escoltem bé. Sí, sí, Dani, efectivament, ha hagut un problema amb el micro, però bueno, ara ja podem parlar. Estava dient que m'estava contant Amparo, regidora de Festes i Cultura, que estava un poquet cansada. Jo crec que el maquillatge i la vestimenta mos pot donar un poquet una pista de per què està cansada. Bueno, estic cansada perquè són 4 dies intensos que, a part de viure les festes, perquè sóc festera, les hem tingut que organitzar i són dies durs, però ha valgut la pena. Està disfrutant, no?, la desfilada. En quina comparsa has desfilat? Nosaltres som guerrers de Sotaia, som guerrers a tope, i per això estic tan cansada, perquè és una fila que ho dona tot i així n'estic. Guerrers de Sotaia som. Ara ja, no?, a descansar, així sentadeta, tranquil·leta, i a veure com acaba l'entrada de moros i cristians. Exacte, ara ja a descansar un poquet, demà a recuperar-nos i a preparar les festes de l'any que ve. Moltes gràcies, Amparo. Gràcies. Bueno, ahí estava Amparo Marí, que és la regidora de Festes i Cultura, que, com deia, pues, en el seu text del llibret de la festa, pues, té una menció especial per a la part de la música, el que comentava, la producció musical en les festes de moros i cristians és una verdadera meravella. Produccions que moltes d'elles estan dedicades a alguns càrrecs, capitans, capitanes, que es fa algun compositor, i se suma a aquestes marxes mores i cristianes que tenim una llarga, llarga llista de marxes dels dos bandos, dels moros i cristians, i aquestes arrencaes que solen tindre les marxes que arriben a borronar a tota aquella persona que les escolta. Seguim, i ara venen les almades, no, sí, Vicent? Amb Júlia Riera al càrrec, al capdavant de la primera fila d'almades. Bueno, se m'havia oblidat, no sé, crec que no ho han dit, que el Salva Negre, de l'anterior cap d'esquadra de l'anterior fila, va ser el millor cap d'esquadra l'any passat, en el 2022, i així en Almades hem de dir que en esta fila va ser reconeguda com la millor esquadra mora del 2022. I ahí està. De nou, la esquadra de les dones Almades. Colorí també. Sí, tornem a veure també els trajes en detall per darrere que comentaves abans, que molta gent passa a la fila i ja no mira, no? Tens que tornar a mirar per darrere. Hi ha que girar-se per a mirar. Aquests trajes tenen dos cares, tenen dos trajes, i per darrere també estan ben acabats amb tots els seus detalls. I ahí està Tamara Romero en la seva esquadra, i van seguides per l'Associació Musical Real de Gandia, que sona així de bé.
Bueno, estem escoltant esta versió de Mecano, ¿no? De Mecano, Cruz de Navajas. És curiós, la música. Bueno, així n'hi ha molts convidats. N'hi ha gent que ve d'altres localitats, és el Germanor, i el col·lectiu de moros i cristians d'Oliva estan així presents i volem saber què pensen. Sandra, endavant. I a no és la Federació de Moros i Cristians d'Oliva. Com estàs veient esta entrada de moros i cristians? Bé, pues molt bé, la veritat que estava parlant amb el president de la federació abans, amb Eusebio, que el dia acompanya, el carrer està ple, no? La gent del poble del Berreguard, i no només del poble de Berreguard, sinó de tota la Safor, podríem dir que s'ha volcat, la festa està al carrer i això és un motiu d'alegria, no? Bueno, i tu que eres un entès, no?, d'esta gran festa, què és el que més t'agrada? Bueno, el que més m'agrada podem dir que són les entrades, no? Nosaltres intentem transmitir al poble, no?, tot el treball al llarg de l'any, i bueno, fer del ratet, d'eixe dia de l'entrada, el millor dia de l'any. Podríem dir que es veu culminant, no?, en el dia de l'entrada, tot el cúmul de sensacions, del treball, de tot un any. I diguem que perquè la gent conega, no?, el treball que hi ha fora del que es veu en l'entrada, què és el que més costa a l'hora d'organitzar una entrada de moros i cristians? Bueno, mira, al fi i al cap, parlant ara de la coordinació i de l'organització, tenim que dir, aquesta unió que tenim entre les federacions d'Oliva i Berreguard, que tenim una gran amistat, avui podem dir que entre 20 i 30 festers d'Oliva estan avui així col·laborant precisament en aquesta coordinació de l'entrada, en la separació, no?, entre les filaes, que no hi hagi un excés de separació, que el públic pugui gaudir perquè tot està coordinat i seguit. I entonces, bé, Berreguard ens ha demanat ajuda, també és veritat que nosaltres quan es necessitem ells han estat ahí per al que els hem demanat. I bueno, podríem dir que això, no?, que siga vistós i tot seguit, podríem dir que la separació entre filaes no siga excessiva i que la gent de fora pugui gaudir d'una entrada coordinada. Clar, en una festa de tradició la germanor molt important, no?, entre els municipis. Sí, és molt important. Al final, si nosaltres no creiem en la nostra festa, no?, tenim que arribar a transmitir-la a la gent de fora. I entre nosaltres, ja dic, entre Berreguard i Oliva, sempre que li hem demanat a Eusebio, a la seva junta, als festers de Berreguard, ajuda en Oliva, ells l'han tinguda, i en este cas nosaltres el sinònim és eixe, no?, que avui hem vingut ací, estem participant, de 20 a 30 components avui també. Sergio Banyuls està avui a ser peu de carrer, porta una empresa, Festa Oliva, en Oliva, s'ha encarregat precisament de la confecció del bàndol cristià, de la capitania, dels primitius, i per això el dic que Oliva avui està ací molt present, participant, com no, fent de Berreguard, fent dels moros i cristians de Berreguard, una festa encara més gran. Perquè tot és que bé, no? Anem a seguir veient aquestes desfilades. Moltes gràcies, Toni. Molt bé, gràcies a vosaltres. Bueno, pues ahí estaba Toni en representació de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva. Bueno, i costa que ara mateix, pràcticament davant de Toni, veiem a Salvador Enguix, que és del president dels moros de la Font, moros i cristians de la Font d'en Carròs, que és un dels que col·laboren per a que el transcórrer de la desfilada siga el que toca, el que esta entrada tinga un ritme. Està ahí mateixa, Salvador Enguix, dels moros i cristians de la Font. I allà estan les cadicínies, primera esquadra, en Roser Climent, sí, com a cap d'esquadra. En Roser Climent ahí, porten un traje dorat, amb el veles a la cara. Lluïdor. Lluïdor, sí, exactament. El traje. I un blau molt vistós, i crec que són les primeres que passen en plomes. També hi ha l'ornamenta d'aquest plomes, dona també més majestuositat a aquesta vestimenta. Bueno, he de dir que està Roser Climent, Isa Fredu i Maria José Chova com a caps d'esquadra, acompanyades per la banda de Xeresa. Perdó, esta és la banda Ausías Mar de Beniarjó. Thank you.
allí estan. I seguim. Ha hagut un malaltès per la meva part. Era Roser Climent amb la seva esquadra, amb l'agrupació musical de Beniarjó, i ara sí que vindran. Bueno, aquestes són les xicletes, les menudetes de la fila. I ara després vindran les altres dues filades de les cadicínies. De moment vegem les xiquetes, les jovenetes, obrim pas. Bueno, seguim nosaltres en directe, rigorós directe, en esta entrada de moros i cristians de Bellreguard, i ara ja manen els guerrers i guerreres del bàndol moro. Els cristians podrien dir que ja són història. Sabem d'una persona, i està així amb nosaltres, que no li farà molta gràcia això, però bueno, és festa. Lorena Clivé, capitana cristiana, què tal? Com estàs? Molt bé, molt contenta. Contenta, ho has viscut, és més del que t'esperaves, molta emoció, estaves molt ben acompanyada. Sí, la veritat que ha sigut super, super emocionant, i damunt hi havia molta gent. No sé si és perquè mai he vist en l'altura, sí. Mai ho he viscut, però m'ha agradat molt. Ho has molt disfrutat. Sí. Bueno, esperem un momentet, ara continuem parlant de tu, ahí veiem. És Isa... Isa Fredo, de la fila Cadicínies. I darrere anirà la tercera fila Cadicínies, que la seva cap d'esquadra és Maria José Chova. Bueno, hem de dir que Maria José Chova va ser reconeguda l'any passat com a millor cap d'esquadra en ese 2022. I ara sí, aquestes esquadres sí que van acompanyades per la banda de Xeresa. Deixem que soni la banda i li demanem unes paraules més a Lorena, i ja que se'n vagi al palco a continuar la festa tranquil·lament, que soni la música de la banda de Xeresa. Bueno, ja se va la música, aprofitem que ara sí que mos sentem bé a casa, Lorena. Una cosa, era la segona capitania vostra de Primitius, no? Capitania cristiana. Sí, és la segona ja. La primera la van fer els meus abuelos, que també m'ha acompanyat en la carrossa, en el dia d'avui, i ara la segona, els més joves. Una cosa, això és un no parar, no te vagis de cara, Lorena, perquè tenim a Sandra, que està molt ben acompanyada. A Cristina. Quan vulguis. Sí, Dani, bueno, estic molt ben acompanyada. No sé si heu pogut veure l'entrada i s'heu fixat que teníem a l'alcaldessa de Bellreguard, Cristina Mateu, desfilant en la capitania cristiana. Hola, molt bona nit. Sí, em tocava este any. Bueno, degut a la pandèmia no vam poder, i este any ha donat la casualitat que s'han ajuntat les dues coses. Molt contenta, la veritat. Perquè contans, tu des de quan eres membre d'esta festa de Moros i Cristians? Pues som membre des que era joveneta, tindríem uns 15 anys. Vam començar i vam voler continuar en la fila primitiva, que era la que antigament va ser una de les primeres fundadores de desfiles, i hem volgut continuar-la. O sigui, que des dels orígens, no? Des de fa molts anys tenim a la candidata. I com és això de viure esta festa com a alcaldessa, però també com a, bueno, desfilant en una capitania? Pues la veritat que desfile junt al meu grup d'amics de tota la vida, i per mi això és molt important, i a més ho faig també com a alcaldessa, que és un orgull poder participar en les festes del meu poble junt amb tota la gent.
Me estabas contando, ¿no?, que la vestimenta pesa un poquet. Un poquet, sí, un poquet. Pero vale la pena, la verdad. Vale la pena, ¿no?, disfrutar. ¿Qué es el que me está agrada de esta festa? Tú que eres membre desde dins. Lo que més m'agrada és la música. La música i disfrutar-la junt en totes les meves companyes i companys. La veritat, fa sentir una emoció molt gran. Bueno, Cristina, el deixem descansar i a seguir disfrutant d'esta entrada de Moros i Cristià. Gràcies, Sandra. Moltes gràcies. Bueno, ahí estaba la alcaldesa de Berreguard, que avui és una guerrera més. Bueno, así ya veo, ¿no? Es la capitana, que és Primitiva, Primitius, com l'alcaldessa, veritat? Sí, clar. Bueno, hem vist ahir abans molta emoció en el palco, en ta mare i la teua iaia, que s'han posat en peu aplaudint-te. Molta emoció, i això s'entén, no? Una capitania és una capitania. Clar, ha sigut molt emocionant i els meus abuelos, els dos, ho viuen molt. I ma abuela va ser la primera capitana cristiana de les festes de Moros i Cristians de Bellreguard i bueno, hi estava el seu home, que és el meu abuelo, i per això doble motiu d'alegria. Bueno, sabia el que estaves vivint tu en aquest moment, comentàvem, és molta emoció, molt de treball i que ràpid passa, no? Ha passat molt ràpid, la veritat. Bueno, nosaltres el miro un poc més lento perquè des del 2020 que la intentem fer la capitania, però bé, esta setmana ha passat volant. Una cosa, deia la teva companya, Cristina, companya de batalla, i mai millor dit, que li diria a Sandra que pesava una miqueta. Si el seu pesa, el teu? El meu... Això que portes així? Sí, això m'ha donat la batalla més gran de totes les festes. Ni mil mores poden contra això, mare meva. Però bé, si el... Para presumir hay que sufrir. Y ya está. Bueno, estás espectacular. El maquillaje también acompaña. Sí. Esperem que continúes disfrutando de las festes de Moros y Cristians. Veiem ahí. Ya, los moros están ya ahí. Sí, van a llevarlos el poder. Ya nos han llevado el protagonista. Es lo que mana la historia. Pero bueno, sí, hi ha molta germanor. Veritat? Clar. Esta nit continua, n'hi haurà alguna verbeneta o alguna cosa, no?, per a continuar la festa. Tots els dies hi ha verbenes. Tots els dies i tot l'any. Bueno, Lorena. Jo comentava, Daniel, dic, si soltaren a t'abuelo de la carrossa, l'havien soltat haver baixat a desfilar, també. M'abuelo no ha parat. Anava marcant el pastor tot el rato. A desfilar dalt de la carrossa. Li faltava que li donen un armo. Estava desfilant dalt de la carrossa i dic, és que si la solten, se'n va. Enhorabona, perquè d'ací s'ha vist la fila, sí. La capitania sense pauses, tot seguidet, sí. Tot ben i sí, la molt, molt ben organitzat. I, vamos, ja ho veuràs, però amb l'altre no l'ha perdut, que així tot perfecte i tot molt rodat. Moltes gràcies. Bueno, pues Lorena, gràcies per l'espectacle que ens heu fet disfrutar. Bueno, i continua, deixem que vagis a gaudir de tot el que queda en tranquil·litat. Moltes gràcies a vosaltres i molta sort per a la capitania Moro, que s'ho mereixen. Segur. Gràcies. Bueno, mira, veiem en Nalibut arriba este espectacle amb el cavall, que és part fonamental de la festa. Ahí està. Fantàstic. Controlar el cavall per a que faça aquests passos envoltat de gent, en el soroll de música que hi ha, ja que tindreu tot baix control per aconseguir el que estem veient ara mateixa. Sí, els cavalls deuen estar entrenats amb el soroll perquè simplement es concentren en els balls i també la maestria del genet, perquè clar, porta el mateix traje que l'esquadra, entonces el traje també li pesarà i millor té també dificultat en fer certs moviments, però per supost que el mèrit és del cavall, que sí. Només se malinterprete. Així és, també, el traje és, i en el maquillatge, que també és tot un conjunt, el que aconseguís és un efecte fantàstic. Sí, la missió dels maquillatges és desfigurar completament la cara perquè no pareguem humans. Quan fem les batalles, sí. El rival tinguera por perquè si estava afrontant-se a bèsties, a fantasmes, no sabien el que venia davant. Llavors el maquillatge el que feia era totalment desfigurar la cara perquè no veguin rasgos humans en la cara i pareguin realment, entre les pells i les cornamentes, pareguin realment animals o bestioles i totes més altes de realment de lo que eren. Sí, aparentar el que realment no eren. Exactament, fer por i ja veurem després què passa. Primer fem por i després ja el que diuen, fem por o fugim, que es diu molt per així.
Ahí está el Genet, que està compartint també ese cap d'esquadra, Donis Muñoz, en la seva primera esquadra d'esta fila, Alibut, la quarta fila de l'exèrcit moro, així, en les festes de Bellreguard. Sí, Donis Muñoz, un altre dels caps, diguem, de tota la vida de les festes de Bellreguard i d'un dels fundadors, si no m'equivoque, de Alibut. És una meravella veure el que està fent el Genet en este cavall. Sí, sí, molt bé. I sempre em dona molta por perquè sempre va molt prop del cap d'esquadra. I, vamos, tens que estar portant el pas, portant la fila i clar que el Genet controla el cavall, però tu sempre estàs mirant-lo de reull. Sí. Confiança cega en el Genet i el seu cavall. Són les imatges en directe, així en Telesafor ara mateixa, quan passen 10 minuts de les 9 de la nit, les 21:10, en esta entrada. Ahí està, la gent aplaudint. No esperen ells, no? L'ha plantat el cavall al costat de Donils. Ahí està la simbiosi del Genet i el cap d'esquadra. Atravessant tribuna, agarrats de la mà. Ahí està fet el giro, la primera esquadra. Recordem, estem ara en els Alibut. Els i les Alibut. Estic mirant jo ara, ara quan enfilem les càmeres l'avinguda de la mar cap a dalt, dona la sensació que hi ha prou més gent que abans en els marges del recorregut. Sí, sempre sol ser així. La gent sap que el desfile comença a les 6 i mitja, que comencen a arribar cap a les 7 i mitja, i ja que ve a les 8 o a les 8 i mitja per, diguem, estar menys d'hora i veure el final, i clar, i el final així sempre és el carrer més ample, que sempre dic, el més il·luminat és el final perfecte, i amb més lluís tot. I ahí tenim a Mari Carmen Llopis, portant l'altra esquadra d'Alibut, una altra, si no m'equivoque, també de les fundadores d'Alibut. Molts anys a l'esquena de la festa. Sí, ahí està. Com si ho fos tots els dies. I la banda, Santa Cecília de Bellreguard. Com tota festa, el seu inici ve amb el pregó i tenim ací a Carlota Bonet, que amb 11 anys el passat dimecres va anunciar este inici de festa. Constans, com vas arribar fins al balcó de l'Ajuntament per donar inici a les festes del poble? Pues és un concurs que tu fas una redacció, el pregó, i pues un xiquet o xiqueta, en este cas jo, va ser el guanyador, que són unes paraules que tu dius de moros de cristians, del tio de la porra. I doncs jo, el meu prego va consistir en les meues vivències tots els anys, així en les festes
des de ben menudeta, així he viscut moltes coses molt xules i pues, m'he inspirat en això. Molt orgullosa, no?, de ser la pregonera. Sí, molt orgullosa. I bueno, qui també estarà orgullador serà son pare Ferran Bonet. Com és això de que la teva filla siga la pregonera de festes? A veure, pues és una emoció molt gran i és un orgull, què puc dir? Tot pare el que vol per als seus fills és que siguin un poc millor que ell i Carlota pues, va alumna avantatjada. Va fent tot molt, molt bé i damunt va fer un discurs molt bonic sobre valors, sobre inclusió i és una cosa que ja porta la seva generació perquè a altra gent li sent que forçar i tal, però aquesta nova generació que ve darrere de nosaltres ja ho porta incluït, ja ho porta assimilat en el seu gen. I res més, és deixar-la créixer i que siga una gran festera i una gran persona. Ja ho sentit, amb 11 anyets, pregonera de festes. Anem a deixar ja que continuï la desfilada de moros i cristians. Una coseta, Sandra, simplement, jo no sé si es posarà en un compromís, si Carlota podria dir-nos, encara que siga, la primera frase del seu pregó, com comença? Clar, Dani, jo ara li ho pregunto de seguida, jo crec que sí. Ens diries, Carlota, com començava el pregó, per fer un poquet de memòria? Bé, pues això va quan ve el tio de la porra al col·le a fer el tancament de l'escola. Pues jo, que la pregonera, té que anar al costat del tio de la porra des del col·le fins a l'Ajuntament. I després puges en l'alcaldessa, els pedacets, el tio de la porra, al balcó de l'Ajuntament i pues, ahí ja dius el pregó. I des d'ahí, quina és la primera frase que vas dir, que vas pronunciar? Com començava el pregó? Xiquetes i xiquets, festeres i festers. Però on comencem? Ai, però on comencem, ja ho sentit. Fantàstic, però on comencem? Per la festa. Gràcies, Sandra. Moltes gràcies. Bueno, i enhorabona a Carlota per ese premi, no?, que va ser la pregonera de les festes. Continua la festa en son pare i en sa mare, perquè tots són de la fila Abdelrahman. Ells són moros. I així tenim, Vicent, que avancem. Així tu em vives al capdavant de la primera esquadra i tu. Vull dir un apunt quan estava parlant la guanyada del prego, que m'encanta que l'Ajuntament tingui aquestes iniciatives i que la gent no tinga por a escriure lletres i escriure el que sent, perquè no n'hi ha res mal escrit mai. Ah. Cada un escriu el que sent i sempre està bé expressar en un paper el que sents o per tu la festa, sí. Sempre és perfecte. I aquestes iniciatives, o sigui, ja me jubilen a mi, me jubilen a mi, me deixen un poc de... O m'ajuden, sí. O m'ajuden entre tots cada un. Jo crec que ajudar-te, perquè a tu el costaria retirar-te. Home, jo no me'n vaig dir ni elegia. Ni elegia. Bueno, ahí están aplaudint, també fantàstic. Va increment, no? Increixent l'espectacularitat. I si tu també és una de les filades que sempre porta la tuente este que estem parlant abans del moro negre, els maquillatges, les plomes, els colors molt vius. Ahí està. I la segona esquadra, amb Pablo Naveas al capdavant. Més plomes, més colorit, amb Isitu, que van amb la banda de música de Llugen, que sona. Avancen, continuen avançant els guerrers i guerreres moros per acabar prenent possessió d'aquestes terres, però la història també mana que després està la reconquesta i ja els cristians es queden així per a sempre. Però això ja vindrà. De moment els moros també disfruten del seu èxit en la batalla. Aquest acte del simbolisme de l'expulsió dels moros
de les persones que estan als moros, després de que van ser uns 800 anys d'ací en la península, sí. Després de deixar-nos tantes coses bones, per fi van fer la reconquesta als cristians i simplement és un acte simbòlic, és un motiu de festa, sense desprestigiar a ningú, ni faltar respecte a ningú, simplement és un motiu de festa i... I tant. I a disfrutar de la festa, sense ningú problema. 5 filades portem, 5 filades de l'exèrcit moro, falten 10, perquè som 15. Ahí està també esa capitania que ens falta, perquè esa sorpresa, la capitania cristiana, esa sorpresa per a bé, i de ben segur que la capitania mora també es sorprèn per a bé. Crec que ahí està. Estàs cansada, Sandra, que estàs sentadeta? Un poquet cansada, però bueno, així estic per estar un poquet camuflada entre l'ambientet. Tenim així a gent del públic d'Oliva. Bueno, hauràs vist l'entrada de Moros i Cristians d'Oliva, ara la de Bellreguard. Com estàs veient-la? Està espectacular, no m'havia vist mai i m'agrada molt. Estic molt contenta d'haver vingut a veure-ho. I què és el que més t'agrada de l'entrada de moment, del que has vist avui? Tot, en conjunt tot. En conjunt m'agrada tot. Des que mai, sobretot. Tenim així també a un dels caps d'esquadra, Vicent Gadea. De quina comparsa has sigut avui el capità? Jo de fila Templaris. I com es viu ser cap d'esquadra? Pues, és espectacular. Els pèls de punta, sentir la música, el traje, la gent, sense paraules. No, això no té ni preu ni paraules, la emoció... No hi ha paraules per a descriure-ho. Portes anys ja sent cap d'esquadra o és el primer any? Molts anys, porto pues, 25-26 anys. I cada any m'emociona més. I a repetir l'any que ve? Espero que sí, el primer. Ahí en tindrem, ahí estarem. Moltes gràcies, Vicent. A tu. Bueno, ahí está Vicent Gadea, os estaba comentando, Vicent, que membre de la directiva, junto a Eusebio, que también te vaya de valent, con moltes persones, para que siga posible, ¿no?, este resultat tan espectacular. Sí, suposo que així en Berruà, com en tots els pobles, darrere de tot el treball n'hi ha molta gent, per suport desinteressadament, treballant, presentant actes, buscant espectacles, calfant-se el cap per a fer les festes. Vicent porta molts anys de directiva en Eusebi, és el presentador oficial dels actes. Sí. Sempre està presentant qualsevol acte, canvi de capitanies, l'altre dia presentava també l'acte del pregó, sempre està disposat ja té una maneta, ells com gent de la seva filial Templaris, com gent de la filial dels Dats que apoyen els actes, en els equips de so, ajudant-nos a fer un contacte entre el pregoner i els cirimites, per exemple, quan hem de tocar quan el pregó té les pauses. Sempre, fa falta molta gent sempre muntant actes i sempre mitja horeta, tres quarts d'abans de l'acte, sempre estem per allí intentant que tot vagi bé, provant micros, mirant la situació. A última hora sempre hi ha detalls que no m'ho sé. I tota mà siga benvinguda quan, i sobretot sí, sí. Important, no? És una demostració de treball, bon treball en equip, que és com passa en la festa de Moros i Cristians de Bellreguard, que és un gran equip que fa possible aquesta àmplia col·laboració, no?, que hi ha entre totes i tots. Sí, sempre es vol tindre molta gent, que sempre pots tirar-me de gent per el que necessites i és un plaer també ajudar a Eusebi quan se pugui fer alguna cosa de part meva, per exemple, o de part de qualsevol. Així, seguim disfrutant d'este directe. Així, en Telesafor, la única televisió que està present en directe en esta festa de Moros i Cristians de Bellreguard. I per què? Perquè el col·lectiu de Moros i Cristians s'ho mereixen. I per això estem nosaltres, per a fer-nos ressò d'esta tradició, d'esta cultura, d'esta història, d'esta festa. Tot això i molt més suposa la festa de Moros i Cristians, en este cas la de Bellreguard. I ja s'apropen les guerreres de Abencadí. La primera fila ve a pedir a Juli, dirigint la tropa a la fila de les dones de Abencadí. Ahí està tots en el pas ben marcat. Això també ja és l'experiència, no?, que agafes en tants directes de Moros i Cristians d'esta i d'altres localitats com pugui ser Oliva. La música també ajuda a marcar el pas als guerrers i guerreres, a mantindre aquesta coordinació que estem veient ara
ballant de costat a costat, totes a una. Sí, normalment sempre és el bombo el que el marca el pas i si alguna volta el perds per ahir, pues, els companys de la... Escolta el bombo. Sí, els companys de la comparsa, si estàs vas en la fila, pues, més o menys agarres el pas, però si vas de capità i perds el pas fent algun moviment o algo, pues, o bé mires a la fila o escoltes la música i el recuperes. Mira, hi veiem el públic, que s'alça, no?, la emoció que sí. Transmeten els festers i festeres, al públic que està congregat, reunit. El xic que s'ha alçat és Miguel, que és un excomponent de la fila Bencadí, per això s'ha emocionat, suposo, i s'ha alçat tu saps què és això? Sí, jo ho sé. Tu saps això que és... Tu saps que és per això, com a cavallet del sí? Per ajudar una miqueta. Estàs així perquè pa plorar-ho, no? Pa sentir-ho. Pa sentir-ho. No, t'agraïm que tornes a estar un any més amb nosaltres, Vicent, perquè coneixes perfectament el que ara mateix tenim entre mans, així és que així n'ha donat gust, no? La gent que s'escolta, que està veient-nos, escoltant-nos, ho agraïs. Ahí tenim de prop l'esquadra amb la seva capitana, Juli López. Ahí està, també passant per tribuna ara mateix. I darrere ja s'ha de vindre la fila d'homens. I darrere ja veiem com abans, ahí està. Ahí està, la fila d'homes comandada per David Buscà. Demanant a la seva esquadra que avance. I ahí veiem aquest moviment amb els dos guerrers de cada extrem avancen per a poder fer el gir perfectament. Sí. I en línia vindrà la recta. La fila gran. Bueno, este veiem els cuernos que tenen darrere. Sí. Este recurs a volta de posar gent fora de la fila és per poder passar per tots els carrers del poble. Solen tirar una avançadilla que es diu per a poder desfilar tots. Perquè la fila en si no cabria tota pels carrers. Per alguns carrers. Mira, el detall de darrere. Fantàstic. És que ja acudixen, els festers i festeres acudixen a aquestes empreses que estan especialitzades en indumentària, complements, tot allò que té a veure, no? El que necessites per a estar a punt per a la festa i es controles al mínim detall. Sí, n'hi ha moltes empreses que es dediquen a això. Ahí està la banda de Santa Bàrbara de Piles, que és hora. Anem a parlar ara amb Elio Rigillo, director de la Federació Cultural de Batzano, que és el poble agermanat de Bellreguard. Buenas tardes, bueno, buenas noches, Elio. Bueno, director de la Federación Cultural, ¿cómo estás viendo esta entrada tan nuestra, ¿no? Tan cultural, algo tan propio de estas tierras?
È stata molto bonita, un grande lavoro per la cultura di Bellreguard e anche una grande festa per noi di Bazzano. È la prima volta che vedo questa festa, ma è molto grande e un gran lavoro di tutte le cabilas de Bellreguard. È una grande tradizione. Primera vez que vienes a Bellreguard a ver la entrada de Moros y Cristianos, ¿será la única o repetirás? No, repetirás seguramente. Seguramente. Bueno, pues muchas gracias, Elio, a seguir disfrutando. Gracias. Bueno, la veritat és que dona gust, no? És agermanament de Bellreguard amb Bazzano, localitat italiana, que apropen cultures, no? Apropen tradicions. I tot això és el que tenim així en esta festa de Moros Cristians de Bellreguard, que és una bona mostra de tot això que n'hi ha en esta terra nostra, en la nostra història. Sempre parlem també a representants d'aquesta localitat quan venim així a fer el directe en la festa de Moros Cristians de Bellreguard. I seguim, s'acosta ja el color blanc. Està delatant a les Huracaïns, no? Huracaïns, sí. La fila jove d'Huracaïns i Huracaïnetes. S'acosten més guerreres de l'exèrcit moro, així en Bellreguard. Com sempre, obrim pas els més menuts. Sí, ahí estan. Les 9:30... de la nit i siguin disfrutant en este directe gràcies a la col·laboració de la farmàcia, entre altres, de farmàcia de Maria José Llorca, que està a l'avinguda de la Mar, i allí podem trobar el que necessitem. I un bon servei de dietista i ortopèdia, està només durant 12 hores, és una atenció professional i ens atenen en tot el que necessitem. Farmàcia Maria José Llorca està present en este directe dels Moros i Cristians de Bellreguard. I si voleu tallar-vos el moño o canviar d'estil, podeu anar a Esgabo Perruqueria, que estan així en Bellreguard també. Veu l'adreça i el telèfon en pantalla. Treballen amb els millors productes, tractaments per al cabell i no tanquen a migdia per a posar-ho fàcil i poder anar. Ahí està, la cap d'esquadra. Ahí tenim a Marta Caudeli dirigint la seva tropa d'huracaïnes. La veritat és que és espectacular també la indumentària, el traje que porten. Sí, el traje. És diferent, crida l'atenció. També és una espècie de vel, no?, o tocat. Sí. Que agarra part del moño i va tancat després per davant. I la falda eixa que s'obri i amb molts brillants. Espectacular, crida l'atenció. Sí. I la veritat és que en tele lluís bona cosa. Sí, sí. La veritat que els moros, quan sempre eixen, està amb la llum artificial dins del sol, jo crec que fa... Per alliberar més els components d'això que porten de les vestimentes per enlluernar i fer molt de colors. La gent no para d'aplaudir. Està saludant ara la cap d'esquadra al palco d'autoritats, que continuï disfrutant com tots i totes les persones que estan ací presents, i esperem que vostès a casa també estiguin disfrutant bona cosa amb este directe. I darrere d'esta esquadra que està capitalitzant Marta Caudeli ve Paco Giner com a cap d'esquadra, i ahí el veiem. I els seus huracaïns. Paco Giner també avui serà un desfile molt especial per ell, perquè avui tindrà uns sentiments un poc enfrontats, així que molta força i molt bé. Queda Paco i Marola, molta força. Bé, gràcies, com acabem de veure, gràcies als nostres companys. Podem disfrutar, vostès, des de casa,
poden veure en aquest directe aquests detalls, no? Del, tant de la indumentària com del maquillatge, que és fonamental. I van acompanyats per la Unió Musical Santa Cecília, l'Alqueria de la Comtessa. Escoltem. Ara així a Salva Negre, millor cap d'esquadra 2022 i alguns anys més, no? Sí, els últims 3 anys que he sigut de cap d'esquadra m'han dut el premi al millor cap d'esquadra en la fila Abdelramat. Clar, i quin és el secret de ser un bon cap d'esquadra, de guiar a la teua filada? Home, no hi ha, crec que no hi ha cap secret, simplement és disfrutar-ho, viure-ho i sobretot sentir la música, perquè clar, guai portem 25 anys com a fila i tots aquests anys dirigint com a cap d'esquadra, a part que ve de família. Molt important, sí. Molt important sentir el ritme de la música. Així és, sobretot sentir-ho. Bé, anem a pujar-se en així un moment, perquè abans ens diuen que se s'havia oblidat una coseta així d'Oliva. Tenim a Juan, què estàs diguem-me abans? Pues nada, felicitar a la organización porque lo está haciendo de forma de categoría, porque las comparsas están desfilando muy bien y aunque existe la lógica distancia entre unas y otras, pero no se nota porque van desfilando bastante rápido y no hay ningún parón. Vuelvo a repetir, felicito a la organización porque lo está haciendo de categoría. Muy importante, ¿no? Esta parte de la organización que es imprescindible per a que entre una esquadra i una altra no n'hi hagi molt de paró. Sandra, és veritat, m'escoltes? Bueno, estava parlant de Salva Negre, que és el comentava quan així en seu moment, va rebre l'any passat el millor cap d'esquadra en ese 2022, i la veritat és que el que sempre diem, no? Per a ser cap d'esquadra no val tot el món, no? És important tindre una personalitat, una manera de portar esa esquadra que està a les teues mans i que tens que avançar marcant el ritme i anant de companyia de la música que t'acompanya. Seguim, ja veiem la imatge, les següents filaes, perquè són dos filaes, albardins i beduïnes, les que estan compartint en esta entrada de la festa de moros cristians, estan compartint en aquest moment i compartir-se també la Unió Musical Santa Cecília de Barx. Albardins i beduïnes són les seues filaes
que serán los protagonistas en esta entrada mora y cristiana de la localidad de Berreguard. Això que està passant ara és el que s'intenta evitar, no? Que hi hagués parons per a no trencar el fil. La veritat és que tenim gana, amb permís de la resta de filaes, tenim gana de veure ese boato que ens ha preparat la fila Beriberines amb la seva capitania mora en este 2023. Una capitania que van a escenificar acompanyades per dos filaes, Berebers i els que faltaven. Són les tres filaes que estaran en aquest moment amb la capitania encapçalada per Beriberines. El mateix que ha passat amb la capitania cristiana, que està la capitania de l'Osteta Primitius, però les filaes Camelot i Corsaris han compartit capitania. Continuem parats. No sabem per què estan ahí parats aquestes dues filaes, perquè darrere veiem que avancen els guerrers i guerreres. I és habitual, no? Estem veient o estem comprovant un any més que les filaes les obriguen els menudets de la casa, per dir-ho d'alguna manera, els més menuts, els més jovenets, ve caminant, ja formant esquadra, o ve en carrossa, com és este cas, pues també pues avisant que estan arribant amb aquest confeti que llancen per les seues, des de les seues carrosses, des de les altures. Ara sí, avancen. Davant d'esta carrossa, els dos banderins de les dues filaes. I seguirem amb més guerrers i més guerreres mentre avança aquesta desfilada, sí, en Berreguard, entrada mora i cristiana. Una festa que comentava en una entrevista que li va fer prèvia el president de l'Associació de Moros i Cristians, Eusebio Martínez, que no sé si va arribar a dir que mora un gran percentatge de la ciutadania de Berreguard són festers, són festeres. És a dir, que hi ha molta, molta tradició en la localitat en parlar de la festa de moros i cristians. Seguim, va notar-se la frescoreta, així és que la Rebequeta no, ja no ve, no ve mal. La Rebequeta sí, s'agraeix, la veritat és que sí. Bueno, anem amb més protagonistes de la nit, perquè així hi ha molts protagonistes. Bueno, abans parlàvem amb ella, bueno, parlava la nostra companya, Sandra, i la tenim així amb nosaltres. És que costa reconèixer a la gent en un poc de maquillatge que posen de la festa de moros i cristians. La regidora de Festes i Cultura, Paro, Maria Paro, molt bona nit. Bona nit, moltes gràcies. Moltes gràcies. Bueno, quina fila era la teua? Guerrers de Sotaia, la més forta de tota Berreguard. La més forta de Berreguard. Una cosa, jo no posaré en dubte, perquè així esteu valents i valentes, teniu ganes de guerra, de batallar. De moment aneu guanyant. Anem guanyant. Aneu guanyant, guanyem, de moment. I guanyem, i guanyem. Bueno, com ha estat l'entrada de desfilar? Bueno, perdona, estem veient ara mateixa una altra fila. En esta ocasió, espera, perquè sí. Són dues filaes. Serà per dues filaes, sí. La primera esquadra, estem veient, és la d'Albardins amb Carlos Egea, si no falla. Sí. És Carlos Egea, veritat? Sí, ja sé. Germà del meu cabo. El que has dit? Germà del meu cabo, del que és el meu cabo. Bueno, comentàvem. Com ho has viscut? Increïble. Em venia amb molta por, però han sigut les millors festes de la meva vida. Sí? Sí. Pues això ja són paraules majors. Sí. Bueno, les festes de Berreguard són i seran sempre les millors de la Safor, però este any han sigut les meues millors festes. Hi havia molta gana de recuperar, de dir, això ja va de bo, completament. Sí, i s'ha notat, no? Després del Covid, l'any passat ho vam agarrar en ganes i este any, l'any passat no van veure capitanies, este any han hagut, ja ho han normalitzat tot i ho hem agarrat amb moltíssimes ganes.
Bueno, ahí está darrere de la escuadra que está capitaneja Carlos Egea y Bellem, a Laura Borràs, amb la seva escuadra de beduines, y darrere sona ya la Unión Musical Santa Cecília de Barx. Si pots, Amparo, espera't una miqueta a nosaltres, perquè sempre que passa la banda de música deixem que sone, perquè en casa no, si pare no s'entenen de res, i ara seguim parlant, val? Ahí sona la música de la banda de Barx. Bueno, fantàstic, el colorit que estem veient ara mateix en els trajes. Continua sonant la música. Jo crec que ja podem aprofitar perquè ja han baixat una miqueta la nota musical, la banda de Barx, crec que era, si no falla així, sí, la de Barx, efectivament. Bueno, seguim així amb la companyia. Vicent, jo crec que tindre així una guerrera és tot un luxe, una guerrera regidora de festes, cultura, jo no sé... Bueno, festera guerrera des de ja farà uns quants anys, no? Sí, sí, guerrera fa uns... Bueno, quan vaig conèixer el meu home vaig fer guerrera... I farà pues, uns 9 anys. Ja. 9 anys, però esta és la festa, la primera com a regidora sí. De festes sí. I de cultura. Jo no sé això, si t'ha llevat temps per a viure la festa com era habitual o no. Jo pensava que anava a llevar-me temps, però no m'ho va llevar, ho he donat tot. Per això dic que han sigut unes festes increïbles per a mi. Tenia molta por perquè pensava que tindria que estar en tot, però... Aprofite per a donar les gràcies a l'equip de govern que tinc, que per això me les he pogut disfrutar com cal. Així és. I és que ara no recordes si eres... bueno, dic així, efectivament, que parlaves en el teu article, el teu text del Saluda, del llibre de festes, parlaves de la importància... Abans he llegit tot el paràgraf, de la importància de la música, que és l'ànima de la festa. Estic comprovant-ho, sense música, sense marxa mora, sense marxa cristiana, no hi hauria l'espectacle que estem vivint. Per supost. La música és la festa. La música, sense elles, sense la música, no podríem tirar avant en les festes. Així és. Bueno, esta nit algú n'hi haurà, alguna verbeneta o algú n'hi haurà, no? Sí, estarà Titanic. Per acabar, el que està Titanic? Sí. Pues la nit és llarga. Per afonar les festes. Esperem durar tota la nit, perquè portem uns dies molt durs, però bueno, aguantarem. Ja arribarà demà, ja descansaré de moment, a viure la festa a tope. Bueno, pues, Amparo, moltíssimes gràcies per la visita i continuem, perquè això que no s'ha acabat. Gràcies, moltes gràcies. Un plaer. Regidora i guerrera. Regidora i guerrera, ahí està. Bueno, seguim nosaltres, i ahí estan, Calicut, arriben. Les guerreres de Calicut s'acosten.
Sí, la primera de Calicut és Anna Sánchez, la primera fila de Calicut. Sempre de part meva una menció especial a Calicut, perquè jo vaig començar en aquest poble sent component de Calicut. Ah? Després I vas acabar en... Em van pagar més els cristians, mira, igual que el Cid. Ah, sí. Vaig ser un mercenari i vaig anar més diners. Bueno, ahí está, y sona forta la música, en esta que son de la Unió... Bueno, primera charanga, 442... Que s'ha llegit abans en alguna fila cristiana. La charanga 442 repeteix, sí. Repeteix i després també va en una esquadra i després la Unió Musical de Xeraco també acompanya a Calicut. En Almogaves estàs marcant... En Almogaves ha llegit abans la 442 o 442. Ahí está, guerrera. Ana Sánchez. Esperé que aconseguim transmetre, no fer arribar les seues cases, la emoció i la vibració, no? I el bon rotllo que n'hi ha així en els carrers de Bellreguard en esta espectacular entrada dels exèrcits moro cristià d'aquestes grans festes, que hem de dir que cada vegada continua que molta, molta gent així en aquest tram del recorregut i hem de dir que així arribaves a les 6 i quart de la vesprada més o menys i ja tenies que aparcar a les afores perquè estava ple de cotxes. Això és un senyal de la gran quantitat de persones que atrau este moment que estem vivint ara mateix, aquesta entrada dels bandos moro i cristià ací en Bellreguard. Perquè d'ací no es mou ningú. Jo crec que fins que no passi la capitania mora, d'ací no se'n va ningú. Sí, este matí també estava el poble ple de furgonetes de la gent que treballa repartint estralles per les càbiles, perquè tot estigui a punt per a l'hora del desfile, per a l'hora de vestir-se. Sí. Perquè ací hi ha gent que a les 10 del matí ja està en maquillatge, perruqueria, i ja van per ahir, a les 11 del migdia van per ahir pintejar, que el maquillatge és ser bo per aguantar tot el dia. Des de luego, la veritat és que sí, per això són verdaders professionals, empreses que treballen en ese maquillatge, perruqueria, indumentària. Ja no tenim que anar fora a buscar, com era fa uns anys, sinó que ho tenim a casa i ja venen des de fora, ací, a la nostra comarca, a buscar esos trajes, a buscar esos perruquers, perruqueres i maquilladors, maquilladores per anar ben guapos i ben guapes i ser un verdader guerrer i guerrera. Has entrevistat a gent de por del desfile en què tenia la careta o el maquillatge intacte. Sí. No s'havia perdut per la suor de l'hora i pico de desfilada. Sí. Així és. Estan fent molt material. Ana Sánchez avança, amenaçadora, per a conquerir, junt als seus companys i companyes, aquestes terres de Bellreguard. I ja tenim damunt, seguim disfrutant del gir d'esta esquadra amb la charanga 442 o charanga 442. Les dues varietats són acceptables.
aquí a la tribuna. En este cas anem a parlar amb companys de feina de la Capitana Mora, no? D'on veniu cada un? Nosaltres de Dénia. Jo de Dénia. Jo de la Pobla del Duc. Entonces, entenc que conegueu aquesta tradició de les entrades de moros i cristians, no? Ja són anys, però ací en Berreguant és la primera vegada que esteu? Jo sí. Sí, venim a veure Rosel. Sí, els tres, han vingut a veure-la ella. Bueno, no sé si algú em pot contar algun secret del que anem a veure la Capitania Mora, o Rosel no mos ha contat absolutament res. A veure, res mos ha contat de les seues coses, però hi ha que dir que és una companyera estupenda. Sí, és secret, mos té que sorprendre, però és bonica com ella sol. I segur que va guapíssima. Això de segur que el maquillatge, bueno, no sé si podeu dir-me, mullar-se un poquet, tot i que la vostra companya de feina siga del bàndol moro, algú es mulla a veure de quin bàndol soleu decantar-se. Jo sí que me mullé, perquè jo soc d'una comparsa cristiana, entonces jo me tiro al cristià. Tu en el teu cas ho tens molt clar, i per així? Jo no tinc manies, em dóna igual. A disfrutar de totes les desfilades, no? Perquè en Dénia també hi ha monos i cristians. Tinc una marxa molt, molt gran. I vull comparses també. I per així, no sé si em podeu dir, a veure, què és el que més vos ha agradat? Perquè, clar, la Capitania Cristiana ja l'hem vista. Alguna coseta així a destacar? Coses. Els colors que porten ara les filades mores. Què? Són molt cridaners i són llamatius. Colors, ¿qué? Música, una bueno. Festa, ¿no? Así esteu ben a gustet en la tribuna disfrutant. I a esperar a veure a Roser. De momento. Moltes gràcies. I moltes gràcies a vosaltres per lo bé que mos han tratat. Gràcies. Bueno, ahí està ben. Més persones que estan esperant. Amància, podríem dir. Esa capitania Mora, que de ben segur que es deixa bocabadats. Santa està intentant, aquell que té alguna cosa que veure en alguna capitania, ella diu, pots contar-me alguna cosa, pots avançar-me alguna cosa, però no. Ja sabem, Vicent, que el boato de la capitania és secret, sagrado, i qui vulgui a veure, que vinga o que vega a tenir-se a fort. Exactament, i el que siga sentat per així, que no s'alça. Sí. Si no, ja tindrà que voler poder repetir per tenir-se a fort. Així és. Bueno, hem de dir que les capitanies, com sol ser habitual, en totes les localitats que serveix la festa de bons cristians, quan arriba l'entrada, davant de la capitania van festers repartint fullets que expliquen el boato. Això és algo tradicional. Sí, van fer un poc l'explicació de què tracta la capitania, depèn dels elements que porten, de què tracta cada element, i per supost, totes les capitanies deuen de tindre un tema principal que vagi sempre acorde amb totes les filades, amb tots els espectacles, amb tots els boatos i amb tots els balells que tinguen. Així és, encara que ja podem avançar-ho, d'ací no res, vindrà ací al set, on estem tu i jo, Vicent, vindrà Andrea, que ella porta tot el detall, les dades de lo que és la Capitania Mora per explicar-nos i que des de les seues cases acompanyar aquesta informació al detall del que estem veient, del significat, perquè el boato tot té una raó de ser i es treballa perquè ja es gau un fil conductor. Sí, Andrea ha fet un treball de recopilar dades des de l'any de fundació de Halit Ben Assad, que es diuen primer les benvenides, que suposo que hi puc explicar a ella, fins a cada part de la capitania, cada part del boato, cada part de cada espectacle, el que significa, el que aporta aquesta capitania. Ja s'hi pot oler. Exacte, jo no sé res. Jo sé que ve Andrea. Jo no sé res. Si ho sabia, tampoc ho diria. Ve Andrea, amb tota la informació baix del braç, per a compartir-ho amb nosaltres. Arriben els... Sí, arriba Calicut. Calicut. És Calicut, la segon fila comandada per Àgueda, la molt xiqueta que dic jo, perquè la conec des que tenia 14 anys. No vaig tenir quan té ara, perquè no s'ho li dia, tampoc quan tinc jo, però sí. Des que tenia 14 anys, la molt xiqueta sempre de Calicut. Ahí está, seguim en Calicut. A
Àgueda és ara la que s'encarrega de fer avançar a l'exèrcit, en aquest cas a les guerreres de Calicut, al ritme de la Unió Musical de Xeraco. Sí, Àgueda, que també és de les fundadores, del primer any de fundació de la fila, és la cap d'esquadra. He vist també per la fila Laura, una altra de les fundadores, i si no m'enganya la memòria, crec que només estan elles dos ja de fundadores. Cridaner també, en aquest color blau intens de les plomes. Sí, trencat en colors verds i grocs i morats i rojos, pegant-li una trompa al blau. Però molt blau, molt tribal, blau. Molt de tribu. Sí, sí. Sobretot la part superior del cos. Sí, i ahí, home, espectacular també, absoluta. Àngel Torres, no? Sí, Àngel. Ahí va la fila de Calicut, comandat per Àngel. En un traje també de bestió, també, en els cuernos llargs. Així és. I avancen al so de la música de la banda de Xeraco. Estem amb el germà de Roser Negre, la capitana Moro. Un dels germans. Som molts de la família. Tota la família. I tota la família ja té una llarga tradició en els mosos i cristians. El germà major va ser... I la capitana... O seré properament. Clar, i la meva pregunta aixina, quan una família té ja la tradició d'eixir desfilar, sempre la mateixa comparsa o ahir n'hi ha un cos un poc a partir d'un bon bàndol? Llevant de mon pare, que era cristià, tots els meus fills eren cristians, però som cada un d'una comparsa. I en el teu cas, no sé si Roser ens pots dir si l'has vist abans, si estava nerviosa, en ganes, amb il·lusió. Ja porta dies nerviosa i amb molta il·lusió, però el cuquet va per dins i sempre el fa. I estic preguntant, a veure, si aconseguís treure-li
Hi ha algun detall de com serà la capitania? Bueno, no sé si tu ens pots dir alguna cosa. La veritat no tinc. Sabia lo del traje perquè li ho ha fet la meva filla, però per la parlamentar. Però de la capitania no tinc ni idea de lo que puga portar-nos o mostrar-nos. O sea que secret és una tomba, no? Com serà la capitania? Ja se veurà. Lo que sea será. Ara espera. A veure. Esperant, estem tots esperant i ja mos pica el cuquet. Moltes gràcies. Bueno, anem a seguir parlant per així per la tribuna. Tenim el públic, no? D'on veniu? De Gandia, de Beniopo. De Gandia. I bueno, primera vegada que esteu... Sí, la primera vegada i m'està encantant molt les... de... com es diu? L'entrada de Moros i Cristians, no? No havies vist mai un acte com este? No, la veritat no. No. Clar, i quan no es veu mai, no?, que és la primera vegada, què és el que més sorprèn? Els tratges, sí, els tratges, els balls, els comparses i les bandes de música, també. Anem a seguir perquè veig que jo vaig per ací, per la tribuna, que tinc el lloc. Veig que també tens ganes de parlar, també vens de Beniopo. Sí, jo soc de Beniopo. La meva parella és l'ambaixadora Moro i també és la meva primera vegada veient això i la veritat que està prou xulo. Clar, i el que li preguntava, no, al germà de la capitana Moro, nervis? Molts, molts, perquè són moltes setmanes que si reunions, clar, pues tot el que es parla també es parla en casa, els nervis de tot, pues ara s'acumula l'emoció. Bé, acabem ja, no?, a disfrutar de la capitania. Més convidats, no?, ja que us volia perdre, ahir veiem este jove, que és la parella de Neus, que és, com estava comentant-nos, l'ambaixadora Mora, que està a punt d'aparèixer, bueno, a punt, encara queda una fila, ens queda, no, Vicent? Fins que arribi, bueno, dos. Queden dos filades. Queden dos. Estos són abubils, queda abubils i abutulat, i després ja va la capitania Mora. Ahí estem, pues es queden dos filades, però es començarà ja a eixir de dubtes respecte a la capitania Mora, en Neus Pastor, com es comentem, com a ambaixadora Mora, i Roser Negre com a capitana Mora. 15 filaes en este exèrcit moro i avancen les guerreres, més guerreres. Ahí comencem a veure ja... A Teresa Carbó, la primera fila de bubils. Ahí està lluint bona cosa les seues plomes. Sí. És que a Bubil, si no m'enganya, és un pardal mitològic. Quan va ser la capitania vaig buscar un poc el nom de Bubil per a posar alguna cosa en el pregó i recorde que era un animal mitològic. O sigui, que realment la Bubil sí, o a Bubil sí que existeix. Així és. Ahir ja tenim ben representat a Bubil en aquesta banda sonora que ja comença a escoltar-se des de la Unió Musical Santa Cecília de Rafelcofer. Les passen 8 minuts de les 10 de la nit. Jo crec que el temps estava previst, no?, que fora això. Si són les 10 i quasi 10 minuts, o s'allargarà un poc més del que és habitual. Home, jo crec que enguany arribarem a les 11, 11 i un quart. L'any passat van acabar quasi 10 i quart, 10 i 20, sense capitanies. Suma-li una horeta més, mitja horeta que pot durar cada capitania, 40 minuts, doncs venim a les 11 i quart. Tot depèn del suport de la capitania Mora, lo llarga que siga, lo que hagin fet, lo que hagin preparat. Sí, així és. Que això segueix sent un misteri. Que encara no sabem res. Ahí està, arrencat els aplaudiments, la cap d'esquadra. Efectivament, ahí està, Teresa Carbó. Teresa Carbó.
més detalls. En aquestes bares també va marcant el ritme acompassant. Sí, va marcant el pas. El ritme de la música també. I darrere ja veiem a un altre cap d'esquadra. A Josep Terrades, que porta la fila d'homes de Abubils. Les dones són més guerreres, van davant, sí, per enfrontar-se a l'enemic. Ells van darrere. Sí. És una broma. Sí, normalment, jo ho sé, jo, en la nostra fila nosaltres ho fèiem, cada any anava una fila davant. Un any els homes, l'altre les dones, després cada fila, cada comparsa fa el que creu que té que fer. Ah, així és. Grans guerrers i guerreres. I sona la música de la Unió Musical Santa Cecília de Rafael Cofer. Acompanyada, no? Així en primera fila. Que com estem veient l'entrada? T'ha agradat? Tu quants anys tens? 9. 9 anyets. I des de fa 9 anyets, què veus l'entrada? Sí, molt xula. Sí? I què és el que més t'agrada? Pues veure els moros i cristians passar vestits superguapos. A tu també, no? O en este cas, per exemple, la música, no sé, què és el que més disfrutes de veure? Lo mateix que ella. Lo mateix. I en el teu cas? Lo mateix. M'estan dient per ahir els vostres pares que heu eixit desfilant. Sí. I quan vau eixir desfilant? Antes del col·le. Des del col·le, vos agrada desfilar o més veure l'entrada? Desfilar. Desfilar. Per ací també, no sé si vos agrada més desfilar, heu ací desfilant, o vos agrada més estar ací tranquil·letes, com estem ara, veient l'entrada? Desfilar. Desfilant. I de quina conversa sou? De la... a la pedra. A la pedra. Bueno, pues... anem a acabar, no?, de veure esta desfilada i on queda així, superben acompanyada. Moltes gràcies. Bueno, la veritat és que sí, Sandra, estàs molt ben acompanyada per aquest futur i m'ha encantat el que et dic. Què és el que més t'agrada? Pues veure els festers i festeres, veure-los passar ben guapos. La veritat és que ha estat ben encertada la xiqueta. Sí, és que la espontaneïtat infantil. Sí. No té preus. Ja es diu que els xiquets i altres persones sempre diuen la veritat. Sempre. I és de veres, és de veres, és de veres. S'acosta a Abudulaf. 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 Ahí està avançat també. La primera esquadra. En el camp de batalla vore vindre a una esquadra de guerrers conforme van estos vestits, estos festers, i ses corrents. Sí, sí, a més, com van així de tots marrons i verds, tenien camuflats també entre el verdor dels paisatges o de les selves, dels boscos, on estiguen. Quan es veuries ja tenies la primera trompada avui ja. Sí. Ja estaries en Déu, ja. Esta és la primera fila, la porta al seu cap va Maria Borràs.
meravellós. Van caps de tigre, caps de lleó, no? Sí. Caps de lleó, pareix. I seguim així, destruint el mite de que dins van persones per fer por als enemics, sempre anaven pressant bestioles, acollonar-los. Així és, la llança apuntant a l'enemic per avançar sense parar. Ja podria el musical del Rei León ensenyar-nos alguna coseta dels indumentaristes de la Festa de Moros i Cristians també. Sí, sí. A mi s'han basat en algun traje pues per sí. A fer algun traje també, pot ser. Dieto, sí, estava sí. Pensant. Per agarrar alguna idea, pot ser, que hagin buscat o rebuscat en festes populars del nostre país, d'altres sí. Països, qui sap. Però és el que dèiem, el detall per la part de darrere de la indumentària, sí, en les garres. Sí. Veiem les garres també. Són garres i altres porta-rabos. Són dos trajes diferents. I ahí està l'altra esquadra. Sí, amb el blau com a protagonista. Sí, amb Carles al capdavant, Carles Romero. Ahí el tenim en un primer pla també. La llum. Sí, sí. I ahí està la música de la banda del Real de Gandia. Porten llum, no? Sí. Algo que s'il·lumina. Molt llamatiu i molt curiós. I ahí està Nerea. Exactament. En la seva esquadra, Nerea Yeste. Traje i maquillatge en una simbiosi perfecta. Preciós el traje, el maquillatge. Per acabar la desfilada a Moro, perquè ara mos ve la capitania. Capitania, està al caure. Ara per fi... Allà està, tot el que ens queda és la capitania. Capitania morta de Minimirines, amb l'ajuda de Berebers, i és que faltaven. Pues ja es queda menys per a començar a esbrinar el boato de la capitania mora, a més és dos grans protagonistes, els càrrecs d'aquesta capitania amb Roser Negre, capitana, i Neus Pastor, l'ambaixadora mora. Mentre continuen avançant els guerrers d'Abu Dulaf, poc a poc, i de moment, sí, es comencem a veure algo de foc. Es comencem a veure ja al fons del carrer, ho veurem de seguida en imatge. Aprofite per a fer-te una pregunta. Jo no sé si vols... Estàs pensant en construir-te casa, Vicent? Per exemple, si estàs pensant en fer-te una casa eficient i confortable, en Tres Pol Habitat trobes un estudi d'arquitectura especialitzat en el disseny i la construcció d'habitatges fets a mida d'alta eficiència energètica, ecològics i sostenibles. Utilitzen sistemes prefabricats d'entramat lleuger, de fusta i acer, reduït així el temps d'execució i aconseguint el màxim aprofitament de la superfície. Es pots conèixer i formar-te sense compromís al telèfon i a la web que apareix en pantalla. És una bona opció. Ja queda poc per a la capitania. Capitania mora. I Sandra, crec que té ganes de parlar amb algú. Tinc ganes de parlar. Com bé has dit abans, Dani, tenim així també presidents, presidentes d'altres federacions de moros i cristians d'altres municipis. En aquest cas, Salva Anguís, bona nit, de la Font d'en Carròs, no? Sí, de la Font d'en Carròs, efectivament. Bueno, alguna diferència o algo que atraure, no?
que pensar per a la pròxima entrada, per a la Font d'en Carròs? No, a veure, crec que nosaltres estem anem per el camí correcte, crec que estem avançant molt i crec que arribarem a estar pràcticament com Berroart i això, crec que podem arribar. Disfrutant, què t'ha paregut aquesta entrada d'avui? Ah, molt bonica. A més, fa un poc llarga perquè són dos capitanies. Dos capitanies, per suposar que es fa molt llarga. Cada vegada es fa millor, els caps d'esquadra molt millor, els vestimentes molt millor, tot molt millor, estem millorant molt i ens ajudem entre nosaltres també. Anem a Silla, a Oliva, a Ròtova, anem a tota la Safor per ajudar-nos entre nosaltres. A continuar recorrent els municipis. Moltes gràcies, Salva. Sí, sí, per supost, i hem d'ajudar a la festa. Gràcies. Anem a seguir pujant per ací, perquè també tenim d'un altre municipi, no? En este cas? De l'Olleria. De l'Olleria. Ja no d'un altre municipi de la Safor, sinó d'una altra comarca. Yeah, la Vall d'Albaida. Disfrutar del dia d'avui. Moltíssim. És la primera volta que vinc. De fet, el senyor president, Eusebio, sempre em remuga de per què no vinc, perquè a nosaltres ens coincidís en Olleria, ens coincidís en Sant Miquel. I és la primera volta que vinc a veure l'entrada. I estic superencantada de l'entrada, dels tratges, de l'organització. És espectacular. Però sí, ja fa uns anys van vindre, ja fa temps enrere, perquè van fer una... Es van ajuntar molts festers de diferents poblacions i van fer així una molt bona festa. I Eusebio el conec de fa molts anys, molts anys. És un tros de pa i de veres que estic molt encantada d'haver vingut. A repetir altres anys, no? Si no, sense Sant Miquel, segur que venim. Pues, deixe ja disfrutar de la Capitania Mora. Gràcies. Gràcies. Bueno, seguint nosaltres, ja estan acostant-se. De fet, ja es comencen a passar dos persones que va repartint l'explicació del boato. Veuen, se suma a este set, ella és Andrea Escrivà. Andrea, molt bona nit. Bona nit, Dani, què tal? Ella és experta en la Capitania Mora d'este 2023. Sí. Ja va estar amb nosaltres en el 2019, va ser, no? Sí, per a explicar-vos també i contar-vos el fil conductor de la Capitania Cristiana d'ací de Berreguard també, de la fila Perseus. Així és. Va ser l'última capitania, abans de la pandèmia. Abans de la pandèmia, cert, perquè després va haver un paró de dos anys. Així és. Bueno, Andrea se suma a nosaltres per a començar a... Perquè deia jo que ja arribava tota la informació detallada, baix el braç, per a que en casa entengueren, perquè ja es comencem a veure algunes imatges de la Capitania Mora, que està ahí, amb benimerines, amb l'ajuda de dos altres filaes. Aquestes dos filaes són... Sí, és que faltaven i berbers. Ahí estan. Bueno, n'hi ha molta expectació. Sí, bueno, hi ha dos filaes locals i una fila forània de Montitxelvo, també, que són les xiques que anaven repartint els tríptics. Ah, tu ves de Montitxelvo? Claro. Que anaven repartint les companyes teues l'explicació de la... Sí, estaven cridant-la, perquè no les veia, estaven cridant-la. Bueno, ahí està la primera imatge d'una capitania. Sí, així tenim, bueno, la primera imatge de les banderes que obrin la desfilada i bueno, ja vegem algunes imatges, no vull avançar-me tampoc de lo que serà l'espectacle de piros de foc que tenim més cap arrere, però bueno, primer bueno, contar-vos un poquet també sobre la fila de benimerines. Sí. És una fila molt xicoteta, con la majoria, com, corregis-me, Vicent, així, a 20. Abans de tindre parelles i xiquets, a 20 crec que no arribava ningú a l'esquadra. Sí, de fet són 31 membres, gràcies a que ara les parelles i els xiquets s'han incorporat a la fila. Hi ha 18 adults i 13 xiquets. 13 dones, que són les fundadores, perquè va néixer com una fila exclusivament de dones, i es sumaren 5 homes, que són parelles la majoria, i els 13 xiquets, fills i filles. I res, i començaren, encara que tenen 22 anys d'història, perquè es constitueixen com a fila benimerines al 2001, és cert que tenen un precedent, un passat, i comencen des de 1995 com a annexes a altres filaes, no? Que això és prou comú també a Berreguard. Sí, és que abans, perdona que el talli, abans va haver un moment que es va tancar el cupo de filaes, llavors, clar, si tu fes un grup d'amics no podies... Crear-ne una nova. Exactament, llavors tenies que anar
com en baix la, baix la batuta. Baix un padrí, no? Però això quasi tots sou de berebers, de califes, que sou gairebé tots annexes d'ahir. Sí, diguem que els padrins de la fila Benimerines, a la qual estan molt agraïts, és la fila berebers. I de fet, volien expressar públicament pues, l'agraïment que li tenen i el deute que tenen a esta fila per haver-les acollit i per haver-les iniciades en la festa. I bueno, com estem veient ja així en la imatge, l'espectacle de piros, per explicar-vos un poquet en què consisteix. L'espectacle compta amb tres integrants, dones, guerreres, subtils a les seues esquenes porten, com vegeu, una estructura, des d'on porten cinc puntes amb foc, i les dones van acompanyades pels seus inseparables companys. Són ells, els companys, els que són els encarregats de donar-los foc i vetllar per la seguretat abans de res. No? Així estem veient en les imatges un arbre. No? L'arbre culmina, diguem, l'espectacle i les branques del qual estan totes en flames, com vegeu. Escolta, per a que arribi a la casa l'ambient que crea la música que estem escoltant. Sí, perquè parlem i no ho deixem sentir. Fantàstic, l'espectacle de foc. Molt si ens fixem, hem vist les esquenes de les guerreres, no? com en el mateix arbre, podem veure un símbol d'una dona, si ho veiem a les imatges. Sí. Aquest símbol dona nom a l'espectacle Wicca, que és com es diu l'espectacle i que significa deessa de la fertilitat. Comença fort, aquesta capitania. Per això, com vos deia, significa deessa de la fertilitat, gran lluitadora de la vida i sàvia fetillera, no? I amb el foc representa el renàixer després de les grans batalles, l'ànsia per la vida i la custòdia de la seva capitana, no? Reivindicant amb la deessa de la fertilitat, precisament, una llarga vida per a la fila Benimerines que avui representa i ostenta la capitania Moro 2023. El muntatge que ha creat Piros Espectacle, que és una empresa d'Alacant, és precisament en honor a la dona, apoderant-la a ella i al seu poder de crear vida i a sobreviure front a l'adversitat i renaixer amb força i vitalitat. I tot pues, comparat, com estem veient a les imatges, amb l'element del foc, no? Naix d'una flama amb força i puguem renaixer des d'una simple brasa. A les torxes que estem veient els acompanyen precisament els companys de la fila dels que faltaven, com deien abans. Ells seran la capitania Moro 2024, l'any que ve, sí. I aleshores, pues, bueno, els espera un any molt dur i aquest any han preferit estalviar i col·laborar en la capitania. Bueno, segons les dades que ens han passat, han col·laborat també amb les festes organitzades per la capitania per tal de guanyar diners. I és que és important aquest recurs econòmic per a fer una bona festa. Sí, clar, tenim en compte, atès que així les filades són molt xicotetes, doncs l'esforç econòmic que han d'afrontar és molt gran en comparació a altres pobles. I així ja bueno, s'acosta un batalló, no? Sí, així vegem un batalló, les benimerines són precavides i avancen al seu primer batalló més preparat i homes i dones procedents
de pobles amics que s'han unit per a evitar la propagació de l'enemic. I així tenim els companys de la fila també dels que faltaven, de la fila Berevers, Padrina, de les Benimerines i de la fila Amazigues. Observem que porten una indumentària que està realitzada de forma artesanal, amb teixits de la regió, cotó principalment, i que bueno, té un aspecte i dona una imatge molt elegant a la capitania. I per allà ja és l'ambaixadora la que veiem en la imatge. Allà apareix l'ambaixadora de fons. Bueno, suposo que la seva parella, que està en el palco, estarà més que nerviós de veure a Neus. I ahí està, ja, apareix en pantalla. Sí, l'ambaixadora, bueno, la història és que no, com ens hem introduït tan de pressa amb la capitania, no hem contat la història, però bueno, després, quan ja es cau un espai, aprofitaré per a explicar-la, però bueno, l'ambaixadora, diguem que s'ha quedat al poble, on elles retornen després d'aconseguir la pau de la guerra, i al costat de la seva guàrdia personal s'ha quedat al poble per assegurar-se que el seu acord s'ha complert, no? S'ha quedat, diguem, al poble vetllant per la seguretat de la població. I així és, perquè el poble ja està desolat perquè està lliure. Així la vegem a Neus Pastor López. Porta una vestimenta que està realitzada amb teles procedents de la Índia i que utilitza complements d'or massís i pedres precioses, no?, per a ressaltar la bellesa i el poder de l'ambaixadora que avui té. I davant d'ella va la guàrdia, diguem, personal. Són els homes de la fila Benimerines i que van vestits, bueno, no els vegem ara sí. Que han anat introduint els homes, les Benimerines. Ahí està Neus Fuster, està aguantant. Guapíssima, les ganes de plorar. Guapíssima. Està aguantant. Bueno, sona la música ja, d'ací no res. Està molt forta la música. La banda del Real de Gandia. Hem de deixar que sone. Acompanyen a Neus, ambaixadora. Neus Pastor, ahí està. Mira, si vegem, ara podem veure la guàrdia, diguem, de l'ambaixadora. Van vestits, ara no els tenim en imatges, però els acabem de veure, van vestits de tuareg blanc i marrons, i són uns vestits elaborats per al seu càrrec, que utilitzen, com podem veure, encara cuirs per a protegir-se, per a una major protecció del seu cos en la batalla i definir-se com a un càrrec de responsabilitat i respecte entre els soldats. Bueno, la veritat és que van a bon ritme, van rapidet. Estem veient ja la xicalla... És una capitania molt àgil, la veritat. Sí. Sí. Ja la xicalla, és més jovenet. Sí, a la xicalla, que juga al carrer, a la guerra, i que ja que la seva vida curta pues, no han vist altra cosa, no? Però ara juguen al seu poble amb la tranquil·litat d'estar a la seva llar. Així vegem en els últims anys s'han incorporat molts xiquets a la fila, d'entre 4 i 9 anys,
l'esquadreta infantil que compta amb 9 xiquets des dels 4 anys. Tenim a Ona, a Maya, a Llum, a Biel, a Luis, a Gala, Cataleya, Júlia i Tiago, i els segueixen la plataforma infantil. Els més xicotets, els bebès de la fila, que són Arnau, Víctor, Lia i Albi. A destacar que la indumentària de la fila infantil, de l'esquadra infantil, l'ha confeccionada pues les ueles, les familiars d'ací del poble, no? Als quals també volen donar les gràcies. Bueno, i estem veient, la veritat és que van a bon ritme, és molt àgil, esta capitania. Veiem ja l'espectacle, no? Coreografia amb les esclaves de la luz del ballet Imma Cortés, que són d'Alcoi. Què van a dir Alcoi de la festa de moros i cristians? El bressol de la festa de moros i cristians. Sí, la llum arriba, es respira la pau, el carrer s'ompli de sons, rialles i balls, i és l'alegria d'estar a casa. Amb aquest ballet el que volen simbolitzar és la llum després de la guerra i l'alegria de superar els temps de la guerra. La coreografia és d'Imma Cortés, com assenyalaves, Dani, de Sandra Wright Cortés, i la marxa mora que escoltarem ara després i que acompanya el ballet és Imlac, de Saúl Gómez. Saúl Gómez, gran compositor de les marxes. Sí, observem que van vestides les ballarines en colors crus i metalls daurats, teles de diferents textures, flecos, encaixos, i tot amb molts complements i accessoris metàl·lics daurats. El disseny és d'Antoni Aracil. Els cabells, per altra banda, pues, porten unes melenes llargues amb trenes i porten com a instrument totes un pandero que està il·luminat i que a més està pintat a mà, cadascun d'ells. Amb aquest ballet, que el que volen simbolitzar és el ball de les odalisques de la tribu, no? Que són les esclaves. Són tan especials que tenen llum interior i per això la projecten a través del seu ball, atraient les mirades del sultà i els habitants que queden bocabadats per la seva bellesa. Per si no ho sabíeu, en el Mitjà Orient els amos invertien molts diners en l'educació dels seus esclaus, fins al punt de competir per a veure qui tenia l'esclau més culte. Aprenien a recitar poesia, a tocar instruments, a dansar i fins i tot servien d'espies. I així demostraven els convidats sultans les seues habilitats i qui més destacava era premiada amb ors i joies. I d'ahir és d'on naix el costum de posar diners a les ballarines. La veritat és que l'aportació que fan els ballets, els grups de ball, en les entrades, en el moment de les capitanies, que és quan apareixen, és fonamental. Ajuda a crear aquest ambient fantàstic, aquest gran espectacle. És que quan parlem d'espectacle, ahí tenim la prova, la gent no para d'aplaudir, i el que dic jo, reconèixer l'esforç que suposa, sempre ho dic, en totes les entrades mores cristianes, el estar repetint la coreografia durant tot el recorregut per a aquestes ballarines professionals que estan fent, no sé, aquestes esclaves de la luz. Sí. Està bé, perquè trenca un poc la monotonia de veure passar fila, veure un ballet, veure un cavall com ha vist abans, veure qualsevol cosa diferent, ja trenca un poc el veure totes filades passar, ja descansa un poc els ulls de tanta fila i va molt bé per un acte tan llarg com una desfilada. I això ja es podria dir l'impàs entre l'ambaixador i la capitana, perquè tenen uns blocs tancats, sí, definits. Sí, no ho hem dit al principi, perquè és cert que ha anat molt àgil, la qual cosa és d'agrair, però al contrari que la majoria de les capitanies, que solen evocar la guerra, no? Pues aquesta era una capitania amb una intenció que és cert que recrea una batalla, però que es caracteritza pels trets conciliadors, diguem, i de crida a la pau, no? De reivindicació a la no violència, no? Aleshores, en aquest context, en aquest sentit, el poble benimerí, pues, ho representa per la fila benimerines de Berreguard, intenta evitar la guerra per al seu territori. No obstant això, i com no ha sigut possible evitar la guerra i arribat, decideixen anar-se'n del seu poble per a assolir aquest acord de pau. I és quan tornen al seu poble, quan es troben amb tots els elements que estan composant avui el que és la capitania. Bueno, això és el que volem tots, viure en pau. Viure en pau. És el fàcil que és. Aprofitem. Així és. La música continua present per a crear aquest ambient en cadascun dels trams del Boato, que té un fil conductor, com estem compartint amb aquesta informació que es porta Andrea, que té un inici, un desenvolupament i un final. És com contar una pel·lícula.
realment. Exactament. Aquesta imatge fantàstica. A través de la portaleta veiem. Sí, així ja estem veient la portalà de la saviesa, diria jo, sí, perquè ens dona pas a les sàvies. A les sàvies, companyes també de la fila Brevers i a Ximo Costa. Allí està, és una posada en escena fantàstica, la que també s'aconsegueix amb un bon treball. Sí, la realitzen precisament els membres del grup de teatre, amb el capdavant de Ximo Costa, i com deia, són membres del grup de la fila Berevers. Són les conselleres, vegem que van en plànols, ho vegem, sí, ara no es veu en la imatge, com definir en fanals, com definir l'estratègia, no?, que han de seguir. És la capitana. Ja estem la capitana, ja. Ja s'acosta, aquestes són les sàvies. Sí. Que en una miqueta que se mos pegara, pues estaria bé, també, del seu coneixement. I les sàvies donen l'entrada ja, i així ho vegem en imatge, a l'esquadra principal de dones de la fila Benimerines, i, bueno, i darrere tenim a la magnífica capitana, a Roser Negre Molió, que va esplèndida, va espectacular. Així és, lluint de valent. Sí, l'esquadra de dones, que així la vegem sencera, està composada per Elvira, Candela, Elia, Neus, Eva Naveas, Eva Marco, Núria, Anaica, Anna Àngels i Débora. La cap d'esquadra que vegem així és Neus Burguera, tot i que tradicionalment les caps d'esquadra són les que avui són ambaixadora i capitana, són Roser i Neus, avui les substituïs. El vestit, pel que fa a la indumentària, el vestit que porta està confeccionat totalment amb seda, amb gasa també i tul, i com vegem porta molta pedreria i té una tonalitat platino. Va espectacular, la veritat. Sí. Té fons negres que, com vegeu a la imatge, brocats i brodats a mà també a la Índia. El turban que porten és espectacular, ara el vegem així més de prop, amb les seues teles, pedreria i les seues arracades que porta incorporades de pell formant borles. Bueno, la llum, no?, que la està enfocant a la capitana, a Roser Negre, pues fa que lluïsca encara més esos colors, esos clars, esos dorats en la porta que té també, que va emmarcant a la capitana Mora. Ja vegem la carrossa, no?, que transporta la capitana, Roser Negre Molió. La carrossa està realitzada amb una banda de gelosia il·luminada, com vegeu, amb llum LED des de dins, amb un color violeta, que és el color que caracteritza a la fila, el color corporatiu, evocant també a la igualtat entre gèneres. Bueno, s'acosta ja la banda que acompanya, ahí està la imatge, Roser Negre, quan són exactament les 11:15, falten 3 minuts, ahí està el món, que és la gent que està així, seguint en peu, i ella emocionada. I sona la pirotècnia.
és important assenyalar que la marxa que estem escoltant, Sabat, Sabda, que en àrab significa precisament Roser Negre, està dedicada expressament a ella, la capitana Mora 2023, a Roser, i a la fila Benimerines de Bereguard. Està composta per Rubén Penedès Silvestre, Tontinyent. I va ser un encàrrec de la seva parella, Pablo Costa, músic de la Unió Musical Santa Cecília de l'Alqueria de la Comtessa, que acabem d'escoltar ara mateix. A música començava i a música finalitza esta espectacular entrada. La gent ja balsant-se, bueno, gent de la gent, crec que està Sandra per a ja anar tancant, no, Sandra? Jo suposo que un gran espectacle, un gran moment, el que hem pogut viure així, no, Sandra? Sí, efectivament, ara toca despedir-se, un espectacle meravellós, i jo sobretot vull deixar clar dues coses. M'ho he passat genial i vull que agrair també a tota aquesta gent que ens acompanya avui i ens ha contat un poquet, pues, bueno, com anàvem veient esta entrada de Moros i Cristians de Bellreguard. Moltes gràcies. Bueno, espero que hagi sigut satisfactòria tu primera vegada en esta entrada. Nosaltres ja arriba el moment de posar el punt final. Andrea, gràcies per visitar-nos, per aportar tota aquesta informació, perquè el Boato es prepara i ha de quedar ben, ben clar. Ha estat un plaer, gràcies, Andrea. Gràcies a vosaltres. I gràcies a la resta de finals de part de la Vuelta a Benimerines per la seva col·laboració desinteressada i ajudar-les a que en 11 mesos només hagin organitzat ho han fet possible la capitania, perquè s'ha avançat un any per una fila que va desaparèixer. Perfecte. Una abraçada, Andrea. Gràcies. Igualment. Vicent, un any més. Ja tenim. S'acaba la festa. Bueno, la nit és llarga, però l'entrada finalitza. Per mi la nit ja és curta, ja. Sí, ja, bueno, ja. Ha estat un plaer, Vicent, moltes gràcies. Igualment, que va, a vosaltres. Gràcies. I a tots vostès, gràcies per estar ahí, espero que hagin discutit bona cosa en este directe. Que ha sigut possible gràcies a l'ampli desplegament tècnic, pues, en diferents punts, per a portar ahí a les seues cases tot el detall. A les 22:47 posem el punt i final. Que visquen els Moros i Cristians de Bellreguard. Molt bona nit. Talleres Garibor, tu concesionario Citroën en Bellreguard, patrocina este directe. Acobei, Associació de Comerços, Empreses i Professionals de Bellreguard, patrocina este directe. L'Associació de Moros de Bellreguard patrocina este directe. Gandhi Bebé, tienda especializada en el equipamiento de los bebés con más de 30 años de experiencia en el sector.
Estamos ubicados desde nuestros inicios en la Avenida República Argentina 47 de Gandía, con el servicio de parking gratuito para nuestros clientes. Especializados en organizar la lista de nacimiento de vuestro bebé, asesoramos sobre todo lo que vais a necesitar para la llegada del nuevo miembro de la familia. Guardamos los productos de vuestra lista durante todo el embarazo y al nacer vuestro bebé disfrutáis de un cheque regalo. En nuestra tienda de 400 metros cuadrados encontraréis gran exposición de carros, seguridad infantil con sillas de coche giratorias y a contramarcha, exposición de habitaciones infantiles, alimentación, baño y nuestra nueva sección de juguetes educativos hasta los 18 meses. Os esperamos de lunes a sábado, mañana y tarde. Gandhi Bebé patrocina este directe. L'Ajuntament de Bellreguard patrocina este directe. Uh-uh.